Hola, què tal? I benvinguts a l'especial que els oferim des de Canal Terrassa Vallès amb motiu de la visita del Patxa Xiu-Xiu a les nostres instal·lacions. Hassim Jezabel, conegut per tots com el Patxa Xiu-Xiu, va arribar, tal com marca la tradició, el passat 26 de desembre a la nostra ciutat. Des d'aleshores ençà no ha parat de veure, de visitar, de xiu-xiuejar amb els milers de nens i nenes que s'acosten per seure la seva falda i per, sobretot, entregar la seva carta al Patxa Xiu-Xiu i, per tant, a Ses Majestats, als Reis d'Orient. Avui, també tal com marca la tradició, el Patxa Xiu-Xiu, tal com dèiem, visita les nostres instal·lacions, Canal Terrassa. I, per tant, al llarg de la propera hora el que farem és fer el tafaner, si ens ho permeten, els veritables protagonistes, els nens i nenes que s'han acostat avui fins aquí, fins a Canal Terrassa. Per tant, descobrirem si s'han portat bé, si han fet bondat de la bona i, sobretot, què és el que demanen a Ses Majestats els Reis d'Orient. Aquí ja ho tenim tot a punt, nervis inclosos. Tenim els protagonistes, els nens i nenes, que saludarem ara mateix. Hola, què tal? Hola! Tenim les cartes. Tenim les cartes? Tenim les cartes? Sí! Però què ens falta? El Patxa. Ens falta l'altre protagonista, el Patxa Xiu-Xiu. El cridem a veure si és aquí? Cridem el Patxa? Patxa! Patxa! Ai, que em sembla que és a punt d'arribar. Tornem a cridar. Ja el tenim aquí, el Patxa Xiu-Xiu. Patxa Xiu-Xiu, benvingut a Canal Terrassa. Gràcies. Com han anat aquests dies a la ciutat? Aquests dies han anat molt cansats, però, bueno, van portant bé. I a poc a poc els vaig anar anotant a la llibreta blava. Llibreta blava, important. Ser a la llibreta blava, això vol dir que s'han portat bé. Per tant, molts nens que xiu-xiu baixat a cau d'orella, s'han portat bé els nens aquest any? Aquest any sí. I anem cap a millor. Anem cap a millor. Jo, si li sembla també tal com marca la tradició, li faig entrega de la meva carta. Jo m'he portat bé, Patxa? Bueno, sempre es pot fer millor, eh? Va, prendrem nota i farem bondat de la bona. Patxa, li deixo la meva carta i ara sí que deixem que segui i que xiu-xiuegi amb els nens. Gràcies. Doncs ara sí que ho tenim ja tot a punt, els nens, les cartes, el Patxa Xiu-Xiu, i és el moment de fer el tafaner. Per tant, anem a veure els nostres nens si s'han portat bé o no s'han portat bé. Irina, hola. Hola. Com anem? Bé. T'has portat bé aquest any? Sí. Vols dir sí? Sí. Has fet bondat de la bona? Sí. Què has fet aquest any per portar-te bé? Per exemple, fas els deures? Sí. Val. Fas el llit? Sí. Menges verdura? Sí. Carai, t'has portat molt bé. Que demanes moltes coses als Reis? No. No? Que ho podem veure? Sí. O està molt tancada la carta? Ja sabeu que sempre fem el tafaner aquí i que mirem a veure què és el que demanen els nens i nenes a Ses Majestats als Reis Mags. Irina, va, la llegim. Aquest any m'agradaria que em portéssiu pintures de les professionals. Per la mama, un joc de taula i alguna samarreta de color. Per l'àvia, algun llibre. I per la iaia, una samarreta xula. A mi m'agradaria saber què és pintures de les professionals. Què vol dir això, de les pintures professionals? Pintures de pintar i fer quadres o pintures de pintar els ullets? No, pintures de fer quadres. De fer quadres de pintar? Sí. I pintes? Sí. I les professionals vol dir, ja, amb pinzells d'aquells xulos, xulos. I què t'agrada més pintar? Paisatges, persones? Paisatges. Sí. Mar, muntanya? Mar. Carai, ho tens molt clar, que em faràs un quadre un dia. Mira, fem una cosa. L'any que ve em portes un quadre del mar amb el Patxa Xiu-Xiu. Que tot i que normalment viu a Orient i allà molt mar no n'hi ha, també li agradarà. Què et sembla? Vale. Sí? Doncs ara deixo, com que pintes molt bé, que facis ja un esbós aquí, què et sembla? Vale. Aquestes pintures no són gaire professionals, però vaja, et miren bé, eh? Sí. Perquè sí? Vull parlar amb més nenes. Veniu cap aquí, veniu cap aquí, que vull saber exactament què és el que demaneu als Reis i com us heu portat. Primer de tot, com et dius? Berta. Berta, i tu ets l'Àgueda. Sí. Que l'Àgueda i la Irina sou germanes. Bàsicament, sí. Perquè us assembleu molt, oi? Sí. Digue'm, Berta, què has demanat als Reis? Que ben preparada que vas, eh? Va. Un joc del Disney Infinity. Del Disney Infinity? Sí. Què és això del Disney és Infinity? És com un aparell així que hi poses ninos i t'ho surten a la televisió o a la Wii. O... I surten a la tele, els ninos? Sí. Oh, carai. Què més? El Tamagotchi Life, l'Animal Crossing i...
Les nines del Disney Infinity, l'Anna i Elsa. Aquestes són les de Frozen? Sí. Que has vist la pel·lícula? Sí. Que t'agrada? Sí. Però quina t'agrada més de les dues princeses? L'Elsa. L'Elsa. Jo és que sempre em lio, l'Elsa què és, la que es congela o la que no? La que no. La que no, la que ajuda la seva germana a que no sigui tan freda. L'Elsa és la Roseta? Sí. Va, és que no ho tinc gaire clar, això encara. Molt les botes panamàiacs, que són així com... Sí, jo aquella, a la meva època també em portava d'aquestes, molt bé. I un piano. Un piano de veritat? Sí. Amb totes les seves notes? Sí. Que t'agrada tocar el piano? Que estudies piano? No, però... t'agradaria? Sí. Ser pianista? Sí. Bueno, això vol dir que has de començar, oi, a practicar una mica? Sí. Molt bé. Déu-n'hi-do, la carta, i t'has portat bé? Sí. Què has fet per portar-te bé? He endreçat l'habitació, he menjat verdures, he ajudat els meus pares... Molt bé. I he fet els deures i moltes més coses. Per això està tan content el Patxa Xiu-Xiu, perquè ja heu sentit que ha dit que els nens s'han portat molt bé. Àgueda, què tal? Bé. Com anem? Bé. T'has portat bé? Sí. Com la teva germana? Sí. Sí? Ho feu tot igual, no? Us porteu bé, sí. Feu bondat, feu els deures... Sí. L'escola bé? Sí. Sí? Quin curs feu ara? Quart. Hola, quina escola? Ramon y Cajal. Carai, i us agrada quart? És molt difícil, no? Bueno, jo com que estudio, oi? Com que estudieu. Àgueda, ensenya'm què has demanat als Reis. I amb què ha demanat l'Àgueda, perquè això està molt ben tancat, eh? Va, llegim una mica la carta. Aquest any m'agradaria que em portéssiu una joguina per la cobaia, en tres del 50% per anar un dia al zoo. Però en general el que vull són coses relacionades amb els animals. Ah, i voldré un helicòpter teledirigit. Un helicòpter teledirigit? Sí. Saps que aquest any els Reis arriben amb helicòpter, també? Aquest any els Reis arriben amb helicòpter. Home, no és teledirigit perquè és un helicòpter, la veritat, però mira, si t'ho porten, potser en aquest helicòpter hi va el teu helicòpter. Ja veurem què és el que passa. I què has dit del 50%? Entrades del 50% per anar al zoo. I què vol dir el 50%? Pues... que pagues la meitat. Sí. Ah, carai, no sabia que hi havia aquestes entrades. T'agraden els animals, pel que veig? Sí. Quin és el teu animal preferit? El cavall. Ah, mira, el meu també. Per què? És maco, oi? Sí, vaig a hípica. Has pujat algun cavall? Sí, faig classes. Fas classes d'hípica? Que xulo, no? Sí, molt. I per la gent que no ho hagi fet mai, això de pujar amb un cavall, què s'ha de tenir? Molta valentia, no tenir por, què s'ha de fer? Què en recomanes? Si jo vull pujar amb un cavall o parlar primer amb el cavall, no? Perquè diuen que t'entenen. Bueno, sí, tampoc s'ha de tenir por, no? No tenir por, oi? Bueno, Anar tranquil. Si no li fas res, no. No ell fas. No et fa res. Que xulo. Sí. Un dia vindré a l'hípica i em convides a donar una volta amb el cavall. Sí. Però això és molt difícil, això de pujar el cavall, no? No, és fàcil. Sí. Sí. Bueno, ho provarem, oi? Bueno, doncs us deixo que acabeu de dibuixar i de pintar i ja m'explicareu què li heu dit en el Patxa, vale? Quins nervis, que xulo. Ja ho veurem. Continuem mirant, fent el tafaner. Déu-n'hi-do la cua de nens i nenes que no es volen perdre aquest moment. Jo no em moc gaire del lloc i venen aquestes nenes tan fantàstiques i maques a parlar amb mi i a veure... És igual si cauen els llapisos, no patiu. Veniu cap aquí per explicar-me tot allò... Hola, com et dius? Clàudia. Clàudia, la Clàudia. Mira, posem-nos així que ens vegin tots des de casa. Clàudia... Què passa? Explica'm què passa. És que el meu cosí tinc la seva carta. Tens la carta de l'Oriol? Sí. I l'Oriol té la teva? No, jo tinc la meva, les dues. Bueno, l'Oriol la guardem aquí. Fins que no vingui l'Oriol no podem fer el tafaner perquè li ha de demanar permís. Seu per aquí, seu, seu. Mira. Bueno, és que estava plorant abans. Clar, és que si plora una mica és petitó, no? Sí. És que té 2 anys. Home, clar, és que si té 2 anys... Bueno, però tu li donaràs la carta, Clàudia, en nom de l'Oriol. Digue'm, Clàudia, primer de tot, com us heu portat aquest any? Bé. Mira, ja ve. Oriol! Hola! Ara que es quedi aquí i estarem ben tranquils. Mira, saps què has de fer tu? No, tu has de seure allà perquè si no, la nostra càmera no veu lo guapa que vas avui. Tu ets la Clàudia, tu ets... La Paula. La Paula. I jo la Caral. I la Caral. La Clàudia, la Paula i la Caral. Us heu portat bé? Sí. Heu fet bondat? Sí. Que mengeu verdura? Sí. Quina verdura menges? La, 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 la. Per exemple, enciam. Sí. Mongeta tendra. Sí. Espinacs. Sí.
Oh, ben bons són. Bé, heu fet els deures de cada dia al col·le. Sí. Que us agrada estudiar una mica? Sí. Sí? Us agrada? Bueno... No, si no t'agrada, no t'agrada, ho podem dir, que no passa res. Bueno, no gaire. No. Però s'ha de fer, oi? Sí. I per tant, si ho hem de fer, fem-ho bé, oi? Sí. Va. Ara anem a veure la carta als Reis. Què has demanat als Reis? Aviam, què ha demanat la Clàudia als Reis? Calla, que està repassant. Està repassant i està revisant. Un micròfon sense karaoke. Un micròfon sense karaoke. És a dir, un micròfon com aquest, més o menys. Per fer què? Per cantar. Però el karaoke ja no. Tu ja cantes i ja tens les teves cançons. Que t'agrada cantar? Sí. I què cantes? Cançons del Super 3. Del Super 3? Quina cantes del Super 3? Sóc així. I com és aquesta cançó? Només diu que em vull ser. I si tu em descobreixes, jo també ho faré. No tens per què comprendre tot a mi. Carai. Només que jo sóc així, sóc així. M'agrada molt aquesta cançó, eh? Us agraden els del Super 3? Sí. Sí. Val, per tant, un micro sense karaoke, què més? Un micròfon per a aquests que van al costat. Què vol dir aquests que van com, al costat? Com aquests que són així de... Oh! Sí, home, aquest no el tinc ni jo. Sí, tu creus que te'l portaran? Aquests que fan els cantants, el sí. One Direction i tot això que porten allò aquí. Sí. Val, què més? De moment dos micròfons, eh? Molt bé. L'any que ve li portarem un com aquest i vens aquí a fer programa amb mi. Entrades Disney on, Disney on Ice. Aquests són els que patinen. Sí. Que vindran aquí a Barcelona, segurament. Oh, doncs els Reis normalment porten molta cosa de cultura, eh? Que és molt important anar a veure espectacles, al teatre... Va, què més? Perruca de Frozen. Ai, de la Elsa o de la... De la Elsa. Bueno, una per mi de la Elsa i una altra d'ella per l'Anna. Que us agrada Frozen? Sí. És molt maca aquesta pel·lícula, oi? Sí. A mi també m'agrada molt. Què més? Déu-n'hi-do, eh? Quina carta més llarga. Disfressa de Frozen. Oh, esclar, si demanes la perruca, demanes la disfressa, va. Què més? Animator Rapunzel, Elsa i Anna. Què és això? És una nina que, bueno, que no és per jugar, és per deixar-la en un lloc. És, té la cara molt gorda i sí, és molt maca. Però la Rapunzel no és la que té el cabell llarg? Sí. Ah, tu en demanes dues. Bueno, tres. Tres? No, dues, sí. No, tres. O sigui, sí. La Rapunzel, que és el cabell llarg, sí, i les dues Frozen. Sí, sí. L'Elsa i l'Anna. Déu-n'hi-do. Alguna cosa més? Sí. Déu-n'hi-do. Cotxet Nina Bessons. Qui? Hi ha una marca de cotxets que es diu Nina i demano un que vaig veure al Corte Inglés de Bessons. Carai, bueno, molt bé. Déu-n'hi-do, per posar les nines que et portaran. Sí. Molt bé. Digues. La Clàudia m'ha ficat així, si jo no m'ho entenc. Ara la Clàudia ens ho llegirà. Tu no pateixis, que ens ho llegirà. I si no m'ho expliques tu, el que has demanat als Reis. Ara m'ho explicaràs. I què més? Un diari secret de... Espera. Bessons, diari secret Violeta. La Violeta. És maca, la Violeta. Sí. Que us ho mireu. Sí. Jo també. M'agrada. Quin personatge us agrada més? La Violeta? A mi la Violeta. La que més? La Violeta. Bueno, a mi la Violeta i la Francesca. La Francesca. La Francesca és molt xula, eh? I la que porta el cabell com... I el León. El León. Ai, és guapo, eh? Sí. Però a mi m'agrada més el Tomàs. A mi no m'agrada. Saps per què? Perquè em dic Mariona Tomàs. Llavors m'agradava perquè pensava, mira, som una mica amics, no? Clar, però el Tomàs era guapo. A tu t'agrada més el León. Sí. Val. I tu has demanat el diari secret... La meva cosina també. La teva cosina sí. També. I tu has demanat el diari de la Violeta. Sí. I unes bambes 32. Què vol dir 32? Número 32. Ah, que fas un 32? Sí, jo. Tu també? Sí. Carai, tu, que bé, no? Digues, sí. Van a la mateixa classe. Què dius ara? Bueno, però que vagin a la mateixa classe no vol dir que tinguin el mateix número de peu, però ara sí que tenen el mateix número de peu. Sí. Està molt bé, això. Vine aquí, carà, que ara em llegiràs tu la teva carta. Jo m'assentaré com vosaltres, que esteu més còmodes. Ah, més coses? Sí. Carai, aquí, al meu costat. Què més? No, i tu cap allà, perquè és que si no, no ens veiem per la càmera. Uns patins de línia. 32, també, o 33. Sí. Aneu cap allà una mica. Mira, cap allà, que ens veiem. Vale, ara, Paula, què has demanat tu? Una gosseta de veritat. De les que fa guau guau de veritat? Sí. Sí, una gosseta de veritat? Sí. Jo també. Tu també? Sí, un mòbil de veritat. I un mòbil de veritat? Però un mòbil de veritat que fareu trucades? Sí. Però, a veure, quants anys teniu? Set. I voleu un gosset de veritat i un mòbil de veritat? Sí. I què em faríeu d'un mòbil de veritat? Doncs trucar. Aquí? Doncs amb un WhatsApp. WhatsApp? Què és això del WhatsApp? Una cosa que ens comuniquem. I com ens comuniquem? I què és? Escrivint. WhatsApp, escrivint. I et diuen no, què? No, escrivint. Escrivint? Sí. Ah,
Hola. I vosaltres voleu un mòbil per tenir WhatsApp? Sí, bueno, per trucar i tot això. I si truqueu, què direu? Que... Hola, sóc la Clàudia. O sigui, amb 7 anys, un mòbil de veritat amb WhatsApp. Sí. Bueno, i això, i sabeu el que és, per exemple, el Twitter? Bueno, menys mal que anem a l'hora. No, ja arribarà, doncs. Què més has demanat, a banda del gos de veritat? Ai. Actuando. Qui? Actuando. Què és això? Una cosa que tu poses al cap. Al cap? Sí. I què has de fer? I tens que endevinar-lo tu, el que tens al cap. Una targeta amb un nom? Sí. I els altres ho veuen? Sí. I et fan preguntes o coses i tu has d'endevinar el que tens al cap. Déu-n'hi-do que difícil. Què més? Màgia Borràs. T'agrada la màgia? Sí. Fer desaparèixer i aparèixer coses? Sí. Va, què més? Què més? El bolso i el monedero de la Violeta. Clar, perquè la Violeta també queda que t'agrada. I què més? Totes les nenucos i tota la roba de nenuco. Home, totes, totes. N'hi ha moltes de nenuco. Sí. La que menja, la que va a la pèl·lula, la que va al col·le, la que fa pipí... Tot això, totes els nenuco que hi hagi. També va fer caca. També fa caca? La nenuco fa pipí caca? Quina pudor, no? Sí. I què passa quan fa cacona? Bé. Oh, però com la neteges? Amb un guà. Amb un guà. Jo ho faria així. Tu ho faries amb un guà? Sí. La cacona de la nenuco. Sí. Un guà. Molt bé. Va, per acabar, que ara li vull preguntar a la Caral què demana. Una trona. Una trona, per la nenuco? Sí. Perquè mengi? Sí. I després farà cacona. Vale. Caral, què has demanat tu? Pisa i pentina. Déu-n'hi-do, quantes coses. Oh, els globus que peten. Mira, totes, fan pum i ja està. Totes les coses de nenuco. Això ja ho hem dit. Manualitats. Molt bé. Un micròfon de la Violeta. Així podràs cantar amb ella. Molt bé. Un mòbil de... Alguna tarda que aneu. De veritat. El mòbil ja, el tinc clar, amb el WhatsApp. Uns guants de color gris per la mare. Molt bé. Una bici per als pares. Ah, molt bé. M'agrada molt. I un peluix per mi. Déu-n'hi-do quantes coses. Caral, tu què has demanat als Reis, princesa? Perquè tu tens 4 anyets, oi? Sí. Unes calèstrics, molt bé. Laura, Laura, a veure, fes de portaveu de la Caral, sisplau. Perquè la Caral ho té clar, però ho has de dir tu. Ella m'ho explica i tu em dius el què. Espera't, La Clàudia Lol. A veure. Hola, sóc la Caral Bou i tinc 4 anys. Val. Aquest any m'he portat més o menys bé, però... Què vol dir més o menys bé? Que... Més o menys? Molt o poc? Molt. Val, seguim. M'agradaria que em portéssiu una nina. Quina nina? Una que es denta el cabell i després li seca i es fica a menjar. Què dius? Fa tota aquesta nina? I que fa caca. No. Ja està, molt bé. Què més, Clàudia? Nina. A veure, perquè demanem la nina, demanem el gos de veritat, demanem el mòbil. Una motxilla de la Frozen. La Frozen, una motxilla per posar els deures i tot això. Sí. A col·le, molt bé. Què més? Un puzzle de la Frozen. Un puzzle de la Frozen. De cafè. De cafè, ah, eh? Ah, això és un joc. A veure, poseu-vos d'acord, perquè si no els Reis aquí no ho saben, joc, sí? Val. Què més? Clàudia, cal... Ah, que espera, que no s'ho sap. Unes calces de la Frozen. Unes calces de la Frozen. A veure... Tu has demanat unes calces per la Frozen? Però que va sense calces, la Frozen? No, però per canviar-la. S'ha d'anar neta i polida, oi? Sí. Molt bé. I alguna cosa més? Perquè ara us deixo que aneu a fer cua ja amb el Patxa. Què més, Caral? Te'n recordes d'alguna cosa més? Clàudia. Què t'ha sigut aquí al costat? Què més? Llegeix-me molt, Clàudia. Clàudia, per favor, fes els deures. Cabezón Nancy. La Nancy. Sí. Molt bé. Bueno, noies, doncs us deixo que aneu a portar la carta al Patxa Xiu-Xiu, vale? I després m'expliqueu com ha anat, sí? Vale, sí. Ho fareu? L'Oriol, l'Oriol se'ns ha escapat. No sé on és l'Oriol. L'Oriol ja deu... Oriol, crideu-lo i busqueu-lo i a veure si ve. L'Oriol, no ho sé. Ja el trobarem, a l'Oriol. Jo vull més nens i més nenes. Veniu cap aquí, veniu. Veniu cap aquí. A veure aquests nens, cap aquí al costat. Ai, ai, vine cap aquí. Tu, mireu cap allà tots. Vine, posa't aquí al costat. Tu portes sabates noves i molt xules. Bueno, són el quart o cinquè dia que me les poso. Oh, però estan molt xules, eh? Ja les he vist de seguida. Molt guapo. Vine cap aquí. A veure els globus que s'hi peten. Com et dius? Aleix. L'Aleix. I tu com et dius? Martí. Martí. Mira, cap allà. Cap allà, cap allà, cap allà. Ens hem de posar en fila. No, tu no, tu no, Martí. Tu aquí. Martí, tu aquí. I tu com et dius? Júlia. La Júlia. Us heu portat bé aquest any? Bueno, alguna vegada ens barallàvem. Amb qui? Jo i ella, perquè no ens posaven d'acord. Amb què no us posàveu d'acord? A vegades... Que ens fèiem... Trastades! Us feu una mica la punyeta? Sí, una mica.
Però llavors us perdoneu i us demaneu perdó i aquestes coses? Sí, ens ho diuen. Sí? Bueno, però us heu de portar bé, oi? Sí. Bueno, per tant, heu tingut alguna mica allò de discrepàncies, però en general bé. Sí. I el Martí en tira una casa, però en veritat s'ha portat... Xepi, xepi, el Martí! Però diu que s'ha portat super. Espera, perquè jo li pregunto, Martí, com t'has portat aquest any? Bé. Ell diu que bé, que has fet bondat. Sí, oi? T'has portat molt bé, oi? Deixeu-ho així, que s'ha portat bé. Què demaneu als Reis? Molta cosa d'astronomia i geografia, perquè m'agrada molt. L'astronomia? Un telescopi? Mira, Martí, no. Sí. T'ho pot ensenyar, el Martí t'ho pot ensenyar. Ara m'ho ensenyaràs, Martí. Aquest any t'he fet carta amb fotos. Per tant, astronomia t'agrada molt. Sí. Mirar els planetes i les estrelles i tot això. Hola, que vols ser astròleg de gran? Bé, sí. Ho veurem, no? I què més has demanat? Geografia, no? També m'has dit alguna sí. Geografia. Molt bé, què més? També algun videojoc. Ah! Oh! De què? Doncs... És del 2014, des de Bahia... És del 2014, bueno, això està més actual. Ja fem del 2015. Oh! Això és la teva carta? Sí. Una peixera, demanes? No, una peixera, que són unes sirenes. Ah, val. Però que tens una que apretar alguna perquè pugui nedar. Vale. Què més demanes, tu? Perquè ets idó, eh? Què més? Bueno, cosetes, no? Bé, no, home, no, si ho té aquí guardat, tampoc no cal. I tu què demanes, a part de la peixera que fa coses amb la sirena? Un Furby, que és un nino. Un Furby? És molt lleig, el Furby. O t'agrada, tu? M'agrada. Sí? Però fa aquella cara de... No? No. Home, és una mica lleig, el Furby. I es tracta una mica de cuidar-lo. Ah, l'has de cuidar? Ah, molt bé. Com si fos de veritat. Sí. Molt bé. Martí, m'ensenyes la carta? Mireu, mireu que bé. Sí, senyor. Déu-n'hi-do, que plena és. Demanes sí. Molt... Sí. Què demanes, el rei? El pàrquing. Un pàrquing? Mira que hi ha T3, és només important. Hi ha T3? Bueno, però és que hi ha pàrquings. Es necessita, avui en dia, un pàrquing es necessita. Què més demanes? Això. I què és això? Una casa? De TikTok. La qui? De TikTok, que fan a la tele. La TikTok, què? Bueno, què més? Els Minions. Ai, aquests són molt divertits, aquests de la pel·lícula. Aquests són els del gurú. Gurú, mi villà... No, gurú, no, gurú, mi villà. En faran una nova. No, mimo. Què diuen? Que fan mimo. A veure què fan, Martí, aquests nens. Mimo, mimo. Molt bé. I després li treu això i ho fan. Ah, molt bé. I què més demanes, Martí? Perquè aquí hi ha molt... Què vols dir que t'ho portaran tots? Espera, no posis el mig, que si no, no es veu. A mi m'agrada la balena, també, aquesta. La Macarena Ballena? Es diu Macarena, la ballena? Sí. Carai. Sí, és que tens que inflar aquest globus i quan ja està a punt, doncs, es duri i va... I peta, com aquí, que peten tots. És una balena. Sí. Una balena. I que quieta. Espera, no parleu tots a l'hora, perquè només tinc un micro. Primer tu. Que hi ha una palanca que l'has d'anar apretant per torns fins que el globus està al màxim... I explota. No, i comença a volar. Ah, por ahí. I és com un pet. Un pet. La Macarena fa un pet. Sí. Val. Sí, la balena Macarena fa un pet. Com si fos l'aigua. Com si fos l'aigua. Què més demanes, Martí? El Pluto. El Pluto. Qui és el Pluto? Un gosset? Sí. És aquest d'aquí? I també demanes coses per fer cuinetes. Sí, és que em tenia. Ah, molt bé. Que t'agrada cuinar? I la torradora, per fer torrades al matí. Està molt bé. En tenim una, ja, de cuineta. En teniu una? Sí. I què cuineu? Doncs a vegades vam veure coses com amb el joc... Amb un joc, doncs vam veure que són com xocolata i venem xocolata. A mi m'agrada molt la xocolata, perquè no em convideu a berenar un dia a casa vostra. A mi m'agraden les coses salades. Mira, a mi també, però la xocolata és molt bona, eh? Què t'agrada a tu de salat? La pizza? El formatge. A mi també. Un formatge bo, ben sa és. I tu, Martí, que menges de tot? Xocolata. Ah, a tu t'agrada la xocolata. I les xutxes? També, sí, gominola. En català es diu gominola. Però ja no en prenem gaire. És que s'ha de vigilar, una mica, amb les gominoles. Ens van repartint pel carrer molta cosa, però... Ja, però escolta una cosa, quan acabeu de menjar gominoles, correnteu les dents. Sí. Segur? Doncs la rentem pel matí i per la nit. Molt bé, feu molt bé. Els Reis estaran contents. I els dentistes també. Alguna vegada se'ns escapen. Però us heu de rentar les dents, eh? Ho fareu? Sí. Aneu a portar la carta al Patxa i després em dieu com ha anat. Vinga, Martí, no et deixis la carta, eh? Va, vinga, amunt. I els dibuixos també. Jo li dono al Patxa, que jo he deixat al Patxa.
tot. Has dibuixat el patxa? A veure, vine cap aquí, que l'ensenyarem a la tele, el patxa. El pa... Que maco, no? Que guapo, que és aquest patxa. Mira, que l'ensenyem, a veure si es veu bé. Un moment, que ara t'ho explico. Molt bé. Doncs au, a portar-li, que estarà molt content. I has acabat de què, reina? Que li has donat la carta al patxa? Encara no. M'expliques què has pintat? Com et dius? No, posa dret així, que estàs molt guapa, que m'agrada molt aquesta samarreta. Vine cap aquí, cap aquí. Com et dius? Esther Reina Leal. Molt bé. I què has fet? Què has dibuixat? M'ensenyes. He dibuixat el xiu-xiu. He dibuixat el xiu-xiu. Que el puc ensenyar a la gent que ens mira des de casa. Mireu que xulo. El patxa xiu-xiu, que... Així. Ara, el patxa xiu-xiu. Molt bé. I què has demanat als Reis? He demanat com una... Una nancy princesa. Sí? I muchas cosas. Ah, ¿pero qué? Porque muchas cosas, muchas cosas. Una nancy princesa i què más? A veure, m'ho explico. Oh, que xula la carta! La mira, nancy princesa, primera... Sí. Nancy princesa... Ai, ara l'agafem, el dibuix. Agafa el dibuix, van, agafem. Barbie Puerta Secreta. Barbie Puerta Secreta. És una de... Nancy Aventura a l'Oceano. Sí. Nancy, su amigo Lucas. Sí. Barbie la... Però t'has portat bé, perquè t'ho portin tot. Sí. Has fet bondat? Sí. Que fas cas als pares? Sí. I a col·le, que et portes bé a col·le, Esther? Sí. Molt bé. Doncs pues ara li has d'anar a portar la carta. Sí? A veure què t'explica. Quins nervis, eh? Vale. M'ho expliques després? De dir, mira, m'ha dit o si és simpàtic o no és simpàtic, o... Jo crec que és simpàtic, oi, el patxa xiu-xiu? I és molt guapo, oi? Doncs pues ara m'ho expliques, vale? Vas a la cua i m'ho expliques, sí? Vale. Ara, Esther, el dibuix, no el perdis. A veure, vine, que la Caral em diu el que... No, aixeca't, aixeca't. Digue'm, explica als espectadors com ha anat això. Molt bé. Sí? Què t'ha dit el patxa? Que es pugui explicar, perquè hi ha coses que no es poden explicar. Que em porti molt bé a casa i que facis casa al papa. Molt bé. Faràs? Sí? Sí. Molt bé. Doncs escolta, què és això tan bo? Xutxes. Oh, ja ho veig, que són xutxes. Qui te les ha donat, les xutxes? El patxa. El patxa? I te les menjaràs totes? No. A poc, oi? I et rentaràs les dents quan t'acabis de menjar les xutxes, oi? Sí. Molt bé. Doncs escolta, que vagi molt bé. I gràcies per explicar-me aquestes coses. Fas un petonet aquí, ben fort. Au. Adéu, Caral. Carai, els nens estan molt contents. I aquests nens també vull saber... Hola. Hola, veniu cap aquí. Veniu cap aquí. Vine, agafa-ho tot. Aixeca't. Aixeca't una mica. Si ja no tinc res més. No, doncs aixeca't, si ja no tens res més. Vine, mira cap allà. Com et dius? Àlex. Àlex, has fet un dibuix? Sí. Me l'ensenyes, sisplau? Sí. A veure, ensenyem el dibuix. Què és aquest dibuix? Del patxa i jo. El patxa i tu? Espera, un moment, que me'l miro. Oh, però que guapos, no? Que t'agrada dibuixar. Sí. Sí. Qui és el patxa i qui és? Aquest és el patxa. Sí. I aquest ets tu. És que t'assembles molt, ho has fet molt bé. M'agrada molt. Que has fet bondat aquest any? Què? Si has fet, si t'has portat bé. Bueno. Pichim, pichim. Chim, chim. Pichim, pichim. Pichim, pichim. I què vol dir? Que... Per què t'has portat una mica pichim, pichim? Que no fas cas? A vegades. Oh. I quan fas cas? Quan ja no toca més remei, no? No, però tu et portes bé, Àlex, que fas cara de bon nen, no? Que sí. Que has fet la carta als Reis? Sí. Que és això d'aquí? Sí. Què es demanes als Reis? Oh, l'obro. Home, si vols, obre-la, sí. Bé. Home, però està molt ben embolicada, eh? A veure, aviam, què diu? És un celo. Ah, és un celo. Doncs res, si és un celo ja està. Ui, que se me'n va avall. Dom, que te'l guardo jo, el celo. Mira, farem una cosa. Mira que és polit i net. Va, aixeca't. Què demanes als Reis? Jo guardo el celo per després, que tornarem a tancar la carta. Què els hi demanes? Una cosa d'Angry Birds que salta. Que se'n van i hi ha un cotxe i van volant i van així. Van així. Clar, és que si van així, molt bé, no? I aquí ve el Bob Esponja. Què has demanat al Bob Esponja? Per de cuina. Que t'agrada cuinar? I et poses el davantal? Sí, i un barret.
Ah, molt bé, de cuiner. Un barret de cuiner i un davantal. I què t'agrada menjar? Quin és el teu menjar preferit? Croquetes. Macarrons. També. Enciam. No. No, no cola. No, però en menges, d'enciam. S'ha de menjar enciam i fruita, que en menges. Tota. Tota? Molt bé. Estan contents els Reis. I els pares també. I tot, tu també. Tots, tota la fruita, les pomes, les peres... La pera. Tot. Què més? Poma, pera, plàtan, taronja... De tot, molt bé. Doncs escolta'm, té, torna a tancar la carta, que posarem al celo. Sí, tinc més coses. Ah, més coses, doncs digue-ho, què més tens? És que una cosa, que tens un bigoti i hi ha una foto... El joc que... es diu No me toques el bigote. I què fas? I quan no és el teu, pues perds. Perds. Vale. I si és el teu, ganes. Pues mira, espero que te'l portin. Aquest és un cavall que li poses moltes coses i salta. Es diu tozudo. Jo també sóc molt tozuda. Va, pugem. Ai, tanquem. Mira, poses tu el celo, que ho has fet molt bé abans. Posa'l aquí, Àlex. Perfecte. Escolta, doncs et deixo això. Li vas a donar el dibuix al patxa, fas la cua i li vas? Sí? Fins ara, Àlex. Adéu. Adéu. Aquí tenim més gent. Més nens petits i més nenes. Hola. Hola, princesa, clar. Petita. Clar, és que... A veure, aixequem-nos. Ella vol estar dreta, oi? Sí, no, està germà. Ah, vale. Vine aquí, princesa. Mira, mira què tenim aquí, per pintar. Què et sembla, això, per pintar? A tu t'agraden les meves ungles? Ui, he trigat molt a fer-me-les. Mira. Som germans. Ja. Escolta'm, què et passa? Clar, és que la princeseta vol anar amb la mami. Ja passa, això. Mira, farem una cosa. Mira, com es diu? Irene. Irene! Bueno, ben, ah, se'n va la Irene. Clar, és que... Au, ja la tenim cap allà. Continuarem mirant més nens i nenes aquest any. Ai, ai, hi ha molts nens i nenes que han vingut aquí a Canal Terrassa a fer dibuixos i a parlar amb els patxes. Hola, veniu cap aquí. Veniu cap aquí. A veure, xa-xan, xa-xan. Veniu aquí al meu costat, que vosaltres... Ja, veniu, veniu aquí. Poseu-vos cap aquí. Mira, que farem una coreografia. Un aquí i un aquí. Mirant cap allà. Ara estem estupendos i guapíssims. Com et dius? Iker. Lucía. La Lucía, l'Iker. Qui més? Clàudia. La Clàudia? Judit. Molt bé. Us haig de fer la pregunta que sempre faig a tots els nens i nenes. Que us heu portat bé? Sí. Aquí, al sector dret, diu que sí. Sector esquerre, us heu portat bé? Sí. Sí? Sí. Val. Això ho tenim controlat. Anem a veure què demaneu als Reis. Què demaneu, moltes coses? Sí, no. Bueno, a veure, què més demanem? Venim cap aquí. Veure, què demanes, Lucía? Jo demano que si me'l poden portar, demano una guitarra. I una guitarra? Sí. Una guitarra de veritat? Sí, perquè m'agrada molt la música. Ah, això està molt bé. I una cosa que és un projecte de pintar les ungles, que està molt xulo. De pintar les ungles com... Has vist les meves ungles? Xules? A tu t'agrada portar les ungles pintades, a veure com portes. Oh, tens unes mans molt maques i t'agrada pintar una mica les ungles, eh? Va. I ja està. Molt bé. Dues coses, tres coses i ja està. Molt bé. Què has demanat, tu? Un sapiàleg. Mira'm a mi. No sé què més. Bueno, però també, tu creus que t'ho portaran? Sí. I la carta? On és la carta? On has deixat la carta? Mira, molt bé, perfecte. Va, a veure, anem a obrir la carta. Aquests moments són intensos perquè no sabem què s'amaga dintre la carta. A veure, la podem obrir, oi? No passa res perquè fem una mica el tafaner. A veure, que l'obrim... Espera, que t'ajudo. Iker, què has demanat? Que la puc llegir? Diu, hola, Reyes Magos, este año me he portado bien. Molt bé, eh? I quiero pedirte un cepillo de dientes eléctrico? Sí. M'agrada molt, sí senyor. Perquè ens hem de rentar les dents sempre, oi? Molt bé. Unes zapatilles negres. I per què són les zapatilles? Per caminar bé, per jugar a bàsquet, per estar per casa, per què les vols? Per jugar a bàsquet. A bàsquet.
T'agrada jugar a bàsquet? Mira que jo ja ho he vist, eh? Dic que a l'Iker li agrada jugar a bàsquet. Unes calèstrics i uns patins. Que saps patinar? Bueno. Xepi, bueno, però amb els patins n'aprendrà. Ja saps per això, Iker, que amb els patins t'has de posar un casc, eh? Sobretot és molt important quan anem a patinar el casc. Ho faràs? Vale, ara vaig a preguntar a aquest sector. Té, no marxeu, no, que després em direu què tal. Què has demanat als Reis, princesa? Un patín de quatre rodes. Uns patins de quatre rodes. Et puc obrir la carta? Espera-te. Anem a obrir. La puc obrir, eh? Em dones permís. La Clàudia. A veure, estimats Reis d'Orient, a mi m'agradaria que em portéssiu patins. Amb llum! Uau! Però això de llum és superxulo, no? Té, posa cap aquí. Sí, que t'agrada patinar? Sí. Val, i què més has demanat? Espera, que l'obro, que està una mica enrotllada. Espera. De quad teledirigit. Uau, un quad! Que també t'agraden amb quad. Tu ets molt aventurera, eh? Ja ens agrada això, ja. T'has portat bé. Abans m'has dit que sí, però sí? Té, doncs et deixo la carta. I tu què has demanat al Rei? El joc de gestos. Què és el joc de gestos? Per jugar amb la família. Però que és un joc que has de fer gestos, sí. Mímica. Sí. Però, per exemple, a veure, jo et dic, patxa xiu-xiu, com ho faries? Doncs pues tinc que fer el patxa xiu-xiu. No, diu no. I si et dic, per exemple, no ho sé, elefant? Doncs pues tinc que fer un elefant. I faries així, no? Vale. Què més? Joc de gestos, què més? Un bolso. Ah, molt bé. Unes sabates per estar a casa. I unes altres per estar per casa, còmode. Tu quan arribes a casa et poses el pijama, al vespre, o et poses còmode? Sí. Jo també. Quan arribo a casa m'haig de posar còmode. Molt bé. I escolta'm una cosa. Ara li donareu la carta al Patxa. I el dia 5 anireu a veure la cavalcada. Sí. Sí. Aquest any els Reis venen amb helicòpter. Fort, eh? L'any passat ja van venir, però aquest any tornen amb helicòpter. No ho heu vist mai? No. Doncs si aneu el dia 5 al Parc de la Devesa, al Parc de Vallparadís, a la zona de la Devesa, que és a baix de tot, que no té pèrdua, els veureu a les 4 de la tarda, el Patxa Xiu-Xiu i els Reis que venen amb helicòpter. Heu pujat mai amb un helicòpter? Jo no. Què t'agradaria, Iker? A mi també. Jo vaig pujar una vegada, però ja no me'n recordo. Tu t'agradaria anar amb helicòpter? Sí. Però que no pugi molt amunt, oi? Un helicòpter allò així. Tu sí? Molt amunt. Que pugi molt amunt. Com el dels Reis, perquè venen amb helicòpter d'Orient, eh? Vull dir que déu-n'hi-do. I tu has pujat mai amb helicòpter? No. No. T'agradaria? Sí. Potser ens deixen, no ho sé, eh? I tu, que has pujat mai amb helicòpter? No. Doncs mira, un dia quedem tots i anem amb helicòpter. Què us sembla? Vale? Doncs va, us deixo que feu la cua, que de seguida el Patxa us agafarà les cartes, vale? Fins ara! A veure aquest nen que em demana audiència. Vine cap aquí. Veniu cap aquí. Mira. Jo la carta no la tinc, saps per què? Espera, vine, explica-m'ho tot, a veure. Tu la carta no la tinc perquè allà a Barcelona passaven per la Via Laietana i aquells nois que passen amb les carteres els hi donaré la carta. Però ara només tinc el dibuix. Bueno, això ja m'agrada. Mira, gira cap aquí així. No, cap allà, mira allà. Perquè allò és la càmera i ens veuen des de casa. O sigui, tu la carta no la portes perquè Via Laietana, és a dir, Barcelona, sí, ja l'han agafat. Sí, i a part el meu papa viu a Barcelona perquè es barallaven molt amb la meva mare. Bueno, ja va bé això, tant en tant, una mica de distància. Per tant, tu la carta... Però bueno, els Reis, que ho saben tot... En queden pocs, ja, de patar de globus. Els Reis, que ho saben tot, és igual si dones la carta a Barcelona, o la dones a Terrassa, o la dones a Puigcerdà. Això ho saben tot. Sí. Tu portes el dibuix per això. Sí. Abans de mirar el dibuix, si em deixes que l'ensenyi, m'has de dir com et dius. Em dic Blai. Blai, molt bé. I el cognom, Blai Fanoi Quiñones. Que maco! M'agrada molt. I quants anys tens? 5 i mig. I mig? I aquest hivern, aquest mateix hivern, faré 6. O sigui, el gener? El febrer? Sí, el febrer. Veus? El 3 de febrer. Goita, tu! El 3 de febrer, que és el dia del teu sant. Sí. Perquè el 3 de febrer és Sant Blai, oi que sí? Sí. M'agrada molt això. Com ho portes, això, de fer el sant i l'aniversari el mateix dia? Tens el doble de regals. M'agradaria fer l'aniversari quan a l'estiu, saps per què? No. Perquè a Vallparadís hi ha una piscina molt maca i m'agradaria fer l'aniversari allà. Bueno, però la piscina... Per poder-me tirar. Clar, però saps què passa? Que no podem canviar el dia de l'aniversari. No, s'ha de fer el dia correcte. Clar, ara podem anar un dia a la piscina de Vallparadís a banyar-nos. Sí, i a fer una festa.
tu vols fer una festa al Parc de Vallparadís a la piscina? Sí, i la puc fer quan vulgui, però sense fer anys. Clar, home, això és fàcil. Això és una fàcil. Festa amb el... A qui convidaries aquesta festa, Blai? A tots els del meu grup. I qui són aquests nens i nenes? De col·le? El meu grup es diu Les Alzines i anem a una escoleta lliure. Ah, molt bé. I a mi que em convidaries? Vaja, ja, tu penses, tu rumies. Mira. Això vol dir que sí. Val, eh? Doncs jo... T'hi convidaria, però no sé quin dia la faré. Bueno, però jo ja et trucaré, eh? O ja ens posarem en contacte. Sí, home, sí, tu no pateixis, que jo ho sé tot. O quasi tot. Ja un dia ens veurem. Per tant, vas néixer ara a l'hivern, el 3 de febrer, farem sí. la festa, i aquest any 2014 t'has portat bé, tu? Sí. Què fas per portar-te? M'he rentat les dents, però no sé què ha passat. Me les he rentat bé, però m'ha fet mal el queixal d'aquí. Ai, que haurem d'anar al dentista. Però això passa, Blai, a mi també em passa a vegades. Sort que la Marta m'ha dit que té unes noies molt maques i m'ha dit que podré anar al dentista amb elles. Vale, perfecte. Sí. Què fa el cavallet allà? Home, no, que el cavallet... Que té nom, aquest cavallet? Sí, es diu Cavallito. Cavallito. Mira el que fa. A veure què fa. Fa llum. Fa llum, però que ho ensenyarem, enlluernarem a la gent de casa. Com es fa això perquè faci llum, que ets d'apretar aquí? Vale, doncs ho ensenyem a càmera. Espero que no patem cap objectiu, eh? Au, això vol dir bon Nadal amb llenguatge Cavallito. I això... I també el puc dur aquí al dit. Ah, molt bé. Veus? Molt bé, però això és un clauer per portar claus. Sí, mira. Oh, no et facis mal, eh? Ah, val. I escolta, a banda de rentar-te les dents, que està molt bé, ja fas els deures, vas a dormir, van els deures, a col·le, t'agrada... Vaig a col·le. Eh? Sí, molt bé. I escolta'm una cosa. Què? Què és aquest dibuix tan maco? Blanc. Soc jo. M'agrada molt que t'agrada dibuixar. Soc jo abans, que tenia rínxols, com aquest. Oh, però ara no en tens tants. No en tinc tants. És que un quan creix... Abans m'agradava dir-me com que en tenia tants rínxols, rinxolat. Eres el Blai rinxolat. I ara... El senyor rinxolat. El senyor... Ep, senyor. Senyor rinxolat. Molt bé. I ara, bueno, ara el tens una mica més llis, però també està molt bé aquest cabell que portes, sí, també eh? Està bé. I aquest ets tu quan estaves rinxolat. Sí. I això és pel patxa. I mira el que diu aquí. Diu... Tu patxa. Patxa, xiu-xiu. Per tu patxa. Per tu patxa. Veus? Ah, sí? Per tu xiu-xiu. Per tu xiu-xiu. Que t'agrada el xiu-xiu. Mm. Molt bé. I què li explicaràs ara? No ho saps encara, poder. No sé. Home, el podríem convidar. El que passa que a l'estiu el patxa xiu-xiu està a la fàbrica de joguines d'Orient i no podrà venir, però bueno, també li podem enviar la invitació, no? Si es vol banyar a la piscina, ja veurem què passa, però no crec. Perquè, clar, està allà Orient amb els Reis, a l'estiu, que fan ja les joguines i tot això, però bueno. Escolta, doncs m'ha agradat molt conèixer-te i parlar amb tu, eh? M'agrada molt, sí, sí. I em convidaràs a la festa a l'estiu? Potser la faré a l'estiu. Sí, perquè la piscina Vallparadís obren per Sant Joan, més o menys, festa major, d'aquí a Terrassa, i fins a finals d'agost tenim temps per organitzar-la. I també faré una festa a Sant Jordi. Per Sant Jordi? Saps per què? No. Perquè tinc moltes idees i saps què faré? Què? Veure, amb joguinetes faré una placa de fang. Sí. I enganxaré un pessebre i després faré dos barres, una placa, dos barres enganxades a una placa de fang. Sí. Dos barres de fang enganxades a una placa de fang. Sí. Un sostre de fang. Sí. I una plaqueta així de fang. Sí. Per sobre hi ficaré coses de menjar i enganxaré un clic a darrere. Vale. I ficaré un cartellet que digui Festa de Sant Joan. Sant Jordi has dit, o Sant Joan? De Sant Jordi. De Sant Jordi. I vendràs llibres, i roses, i dracs. Roses no, vendré aquests petits pessebres de fang. De fang, clar, perquè com que ho fas de fang... Amb persones de crits i... Que xulo! I on ho faràs, això? Això per Sant Jordi, però on? On et puc venir a veure? Perquè per vull veure això. Per Sant Jordi... A veure, on seràs per Sant Jordi? Pensa, on serem per Sant Jordi? A veure... Ah, ja sé! Amb tot camins allà a Sant Jordi anàvem... A on?
Oh, jo vull venir a veure, eh? Això no m'ho perdo. Espera't. Ah, m'espero. Tranquil·litat. Que bé queda! Bé, on? Tu coneixes Mar de Peixos? No. És la segona escola que abans no anava, però l'escola que tinc ara és de Camins. Ja. Però on està això? A veure, rumiem, on està? El que et dic ara estava al costat de Mar de Peixos, però si tu no coneixes Mar de Peixos, no me'n recordo del nom d'aquella plaça. Blai, no pateixis, perquè hi ha una cosa que es diu Google. Posaré Mar de Peixos, Blai, i em sortirà. Jo ho trobaré i vindré a veure per Sant Jordi. Vale? Potser trobes una botigueta gran, però hauràs d'anar a la botigueta petita, perquè jo vendré la petita. Val, per tant... A l'altra vendrà la Marta. Qui és la Marta? És la meva mare. Ah, val. I el meu papa és el Christian. Val, per tant, la Marta, botigueta gran, i tu, Blai, a la botigueta petita. Botigueta. I si jo per Sant Jordi, amb Canal Terrassa, sortim al carrer, aquí a Terrassa, i vull una paradeta de fang, me la faràs? Vaja. Faré paradetes de fang... Faré corrals... Home, no estaria malament. Granges, tractons... Jo en voldré un. Què et sembla? Compra el que vulguis si tens prou diners. Vaja, ja, doncs compra... I què val? Que és molt car, això ho dic per anar fent guardiola. Zero. Ah, doncs, 0 euros. Doncs llavors no haig de comprar res, llavors m'ho regales. Vull estalviar sense que ningú em doni euros. Val. Soc pacient pels diners. Això està molt bé. Tot i que ara et puc donar un consell, si me l'acceptes. Home, com que tu fas la feina i la gent vindrà i li agradarà, home, no ho facis molt car, però també has de guanyar algun calerón, encara que tinguis paciència. Saps que vaig fer un conte? De què? De... Es titula Elliot i E.T. Elliot és el nen d'E.T. Sí. Que t'agrada la pel·lícula d'E.T.? Sí. A mi també m'agrada molt. Aquesta pel·lícula la feien quan jo era petita. Imagina't si fa anys. Bueno, tampoc tants, però... Saps que tinc la cançó de la festa dels súpers? I com és aquesta cançó? La de Soc així? No. Soc així també la tinc. Veus que bé? Està dins del CD de la festa dels súpers. Doncs mira, farem una cosa. D'una banda, quan venguis aquestes coses, fes-me una mica de cas i en vez de que valguin 0 euros, que està molt bé regalar i compartir, tu ho poses 50 cèntims. Com a màxim 50 cèntims, que també una mica de l'esforç s'ha de pagar, també. Això està molt bé. Dos, quedarem un dia per fer la festa a la piscina. I tres, per Sant Jordi vinc a veure la paradeta. I m'ensenyes el conte. Mira, podries fer el conte amb dibuix? Sí, el trobo com a màxim. Bueno, ja, però tu... En puc fer molts. Bueno, doncs els fem, eh? Tu fas el conte i per Sant Jordi el vens, també. És que jo no tinc cap paciència. És un conte que no és com els altres. Té dos mànegues aquí. Per agafar-lo per aquí no ho has d'agafar per aquí. Val. Ho has d'agafar per les mànegues. Ho farem així, d'acord? Vale. Blai, no et deixis el dibuix, que el Patx estarà molt content. Escolta, que vagi molt bé i encantada cavallito. De conèixer't. Ah, t'has ficat. El cavallito. Ensenya-li, que el Patx estarà content si l'ensenyes el cavallito, vale? Ara, si vols, ja pots anar a fer la cua o pots quedar per aquí, com vulguis, vale? Blai, un plaer, eh? Conèixer't. Gràcies. A veure, vigila, no et facis mal. Continuem parlant amb nens i nenes, me'n vaig cap a... No, me'n vaig, no, venen cap aquí, que veniu cap aquí, que veniu cap aquí, amb mi. Veniu, veniu. Mira, Blai, si em vols posar la cua... Molt bé, ben fet. Hola, noies, mira, un aquí i un aquí. Espera, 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 aquí, així. Com us dieu? Jo, Aina. Aina, i tu? Neus. Vaja, què és això que porteu, la carta? Però aquesta carta és especial perquè l'heu fet vosaltres, oi? A veure, que me l'ensenyes. Ah, Neus, l'has fet tu. T'agrada dibuixar. I tu també l'has fet tu. Però això és molt difícil de fer, o no? No. I escolta, què demaneu als Reis? Jo... un Furby. Un Furby? Mira, hi havia una altra nena que també demanava un Furby. Però vols dir que no és una mica lleig, el Furby? No. Espera, que aquí tenim... Què vols, Rei? Té. Ai, ara després parlaré amb ell. Un Furby, què més? Per cuidar, oi? Que els Furbis, aquell nino que l'has de cuidar. Sí. Va, què més? Li preguntem a la Neus, mentrestant, què demanes tu, Reis? Un Furby. També, carai, aquí hi ha dos Furbis. El cuidareu, un tu i un ella, oi? Molt bé, què més? Un vestit de hoquei. Oh, que t'agrada jugar a hoquei, que fas esport. Bueno, practiques una mica.
Sí, però jo faig pàdel, però li he demanat un estic de hockey. Tu fas pàdel? Escolta, que això del pàdel està molt de moda. Que t'agrada? Sí. Sí? Bueno, i com es juga? És fàcil o és difícil jugar a pàdel? Depèn. Depèn de com tu fa, de si tens allò, força i punteria, no? Sí. I ara deixaràs la raqueta o la pala i agafaràs un estic, si te'l porten els Reis. A veure què passa. No sé. Què? Neus, tu què has demanat als Reis? També un estic. Que jugareu juntes. Sí, que t'agrada fer hockey. No ho saps, perquè ho has de provar, oi? Sí. Que t'has portat bé aquest any. Una mica així o una mica així? Una mica així, oi? Sí? Que li portareu ara la carta, li donareu. Sí? Vale, doncs us deixo que aneu cap allà a donar la carta, vale? Apa, vine cap aquí. Vine, vine. Ah, no vols? Has espantat. Bueno, seguim. A veure aquests nens, veniu cap... Vine cap aquí. Veniu cap aquí. És igual, ara li farem el dibuix. Vine cap aquí, fer el dibuix. Que vas molt guapa. I aquest jersei m'agrada molt. Té, vine, posa't aquí al meu costat, així. Sí, seiem una mica? Aquest jersei és molt maco, eh? Que te l'has comprat tu? Sí. Molt bé, m'agrada molt. Com et dius? Natàlia. Natàlia, què tal? Que ja has fet la carta? Sí. El dibuix encara no, ara el farem, eh? No pateixis que hi ha temps. Què demanes als Reis? Una nena per pentinar-me aquí ja. Carai, que bé, no? Que t'agrada molt jugar a nines. Sí. Sí? I què més demanes? Vine cap aquí. Tu no et moguis, que em moc jo. Què més? Què més demanes? I... Vine, esteu aquí. Què més demanes? Per fer gelats i botirs. Gelats? Hola, però això és molt difícil. No, amb el joc que aquest serà fàcil, oi? Sí. Bueno, t'has portat... Gelats i botirs. Carai! Escolta, tu creus que t'ho portaran tot? Sí. Ja veurem, oi? S'ha de fer bondat. Perquè déu-n'hi-do, eh? Quina carta. I una princesa sirena. Una princesa sirena? La Sirenita, o no? Una altra. Una Barbie sirena. Barbie sirena, que va pel mar. Que t'agraden les sirenes, sí. Té, reina? Sí, és que no tinc ni una. Doncs mira, ara tindràs, si t'ho porten, en tindràs una, sí. Oi? Encara no has fet el dibuix, li vols fer un dibuix al Patxa Xiu-Xiu? Sí. Mira, doncs et poses aquí tranquil·la i després me l'ensenyes, eh? Sobretot, que jo el vull veure. I aquesta nena tan maca, vine cap aquí. Vine cap aquí amb el bolso. Vine, m'agrada molt el teu bolso. Natàlia, posa cap allà, reina. A veure, aixequem-nos. O no, així estem bé. A veure, aquest bolso, molt xulo, què hi portes dintre el bolso? Jo hi porto tantes coses que sempre em perdo. Un mòbil de mentida i un ordinador de joguet. Bé, vas ben equipada. Com et dius? Laura. Laura, has fet bondat aquest any? Sí. De tant en tant sí, de tant en tant no, i amb un xepi-xepi. Però bueno, ho millorarem, oi? Sí. Hem d'aprendre dels errors i rectificar, oi? Què demanes als Reis aquest any? Una nina que sembla de veritat. Hi ha nines que semblen de veritat, carai. I què més? Una cosa que és per fer fang. Manualitats, coses... T'agrada fer fang? Que xulo. I què t'agradaria fer de fang? No sé, per exemple... Què podem fer de fang? Un bol per posar llaminadures? Sí. Bol. Les llaminadures després te les donaran. Vull dir que si porten els Reis això, podràs fer el bol, eh? Sí. I què més? Hem dit la nina de veritat, hem dit la... el fang. Què més? Una nina que té el cap molt, molt gran i que és la Elsa. De Frozen? Sí. Ah, jo la conec. Bueno, a la nena no, perquè és un dibuix animat. Espera, que no sé què ens diu la Natàlia, què dius? És que també he demanat l'Anna i l'Elsa. Veus, ara s'han recordat ella, el dit això, s'han recordat. Molt bé. Frozen, has vist la pel·lícula? Sí, la tinc a casa. Ah, la tens? I de tant en tant la mires? Tu també, Natàlia? Sí, cada nit la miro. Què dius? O sigui, ja et deus saber les cançons de memòria. Sí. I el cagatió m'han cagat les cançons en anglès. De l'Elsa, de Frozen, que parles anglès, tu? No. Jo tampoc. Hem d'aprendre anglès, oi? Perquè és important. Sí.
Sí. Però tu entens el que diuen, perquè sí. Com que han vist la pel·lícula en castellà o en català, oi? Sí. I quin personatge t'agrada més de Frozen? La Elsa. Sí? A tothom li agrada la Elsa. Per què l'Anna no tant? És que al principi és una mica... oi? Quan està de mal humor. Té poders. A mi m'agraden quan té poders la Elsa i per això m'agrada més. Clar, clar. Bueno, està molt bé això. Per tant, déu-n'hi-do les coses que demanes. Tu creus que t'ho portaran tot o què? No sé. Bueno, clar, és que hi ha molts nens i moltes cartes, sí. No? I a vegades tot no poden, però bueno, si t'has portat xepi-xepi bé, jo crec que sí que t'ho portaran, oi? Sí. Vas molt guapa, m'agrada molt aquest vestit que portes d'aquesta flor. M'agrada molt, de veritat, vas molt guapa. I el bolso m'encanta. Vull dir que vas estupenda, ja me'l deixaràs un dia. Què et sembla? No. El bolso no es deixa, cadascú el seu, oi? Que faràs un dibuix pel patxa, sí? T'agrada dibuixar? M'encanta. Ah, sí? I com el dibuixaràs? Fem una cosa, fas el dibuix o no l'ensenyes? Vale? Llavors ensenyem a tothom des de casa. Què et sembla? Sí? Vale. I tu, Natàlia, també faràs el dibuix i me l'ensenyes. Molt bé. Seguim. Hola, tu. Vine, cosa. Xan, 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 xan. Vine cap aquí. Aquí, mirant cap allà, que així ens veurà tothom. Què tal? Bé. Com va això del Nadal? Bé. Sí? Sí. Que has fet bondat aquest any? Sí. L'any passat t'ho vaig preguntar i em vas dir que sí, i aquest any també, no? Sí. Sí. Com et dius? Jan. Ja ho sabia, Jan. Però escolta'm una cosa, Jan, què has demanat als Reis? No ho sé. No, comencem com l'any passat. No ho sé, home, si alguna cosa sí. Que és, o què t'agradaria demanar? Per exemple, no sé. Un joc de taula. Veus com surten coses? Un joc de taula de quin tipus? De cartes, de dòmino, de parxís? No, això ja no es porta. Com de parxís. El parxís t'agrada? Jo també m'agrada molt jugar a parxís. Jo ja tinc un parxís. Tu ja en tens un? Doncs mira, farem una partida tots junts. La meva germana porta la carta. La teva germana porta la carta, no sé, aquí estem tots dividits. Jan, què més? Vale, el joc, el parxís, què més? No me'n recordo. Ja. Saps què et portaran? Panses, que les panses fan venir la memòria. A mi em passa, Jan, jo no tinc memòria. Em porten panses i panses i panses. I escolta, tu no has vingut sola, oi, avui? No. Amb qui has vingut? Amb la mare i el meu pare. Home, el papi ara entrevistar-lo no, però la mare potser sí, no? Que podria venir. Sí. Diu que no. Ja vindré jo, ja, Mar, perquè la Mar fa anys ens explicava els versos de Nadal. Aquest any no. I tu, Jan, que en saps algun de vers? Sí, el meu. Oh, bueno, esclar, que és el teu. I què fa aquest any el vers? Digue'm una mica de vers. No. No. Va. No? Ni una mica xicarrona, no? No. Bueno, va bé. Ara que li donaràs la carta al xiu? O... Sí. Vale. O sigui que has de posar el que vols, a la carta. Ja ho he posat. Ah, veus, com ho tens clar, però no te'n recordes? Sí. Va. Bueno, i què dibuixaràs? Faràs un dibuix ben xulo? Sí. Va. Mar, vine cap aquí. És que a mi m'agrada molt parlar amb tu, ja ho saps. I si m'agrada, i com que tinc el micro, pues, vers aquest any no, oi? No. No. Però l'has fet o no? Sí. Jo no t'oferiria, si no vols. No. Tu tens més memòria que el teu germà? No. No, ell diu que sí, però bueno, ara ho provarem. Què has demanat als Reis? No me'n recordo. No se'n recorden. És cal, no te'n recordes. No. Tu saps el d'ella i no saps el teu? I què saps tu? Un guà de hoquei de sala. Un guà de hoquei? Que xulo que jugues al hoquei. Sí. T'agrada? Sí, jo també. Tu també? Amb quin equip? Alegara. Alegara. I fas partits de hoquei? Sí. I fas gols? Sí. Carai, que podré venir un dia a veure-ho. Quan vulgui, oi? Venir. Bueno, a part del que demanes que no te'n recordes, d'alguna cosa que te'n recordis, no sé. Abans unes nenes m'han demanat un mòbil. Bueno, a mi no el Reis, eh? Tu mòbil en tens? No. No. Un iPod? Veus com voleu coses xules? Tu vols un iPod? Sí. I què és això d'un iPod? Pregunta la Natàlia. Què és un iPod? Per què serveix això? Vine aquí. Ah, abans no parlaves i ara sí, doncs aquí. Què és un... És com un iPhone però sense trucar i sense WhatsApp. Hala, però això és molt xulo, no? Però perquè t'ho porto i t'has d'haver portat molt bé. Ja ho he fet. Ho has fet? Me n'alegro, sí senyor. Portes bé, fas bondat. Bueno, doncs escolta, a veure si t'ho porten. Que li heu donat la carta, o encara no? No. Ho fareu ara? Sí. Espera, que la tinc aquí sota. Que l'has fet tu, aquesta carta, Marc? Sí. Que puc ensenyar el dibuix? Sí. És que m'agrada molt. Com que sóc molt tossuda i molt menona.
Mira, el dibuix de la Mar. Ben xulo. Jo crec que estaran molt contents. Tu, Jan, has fet algun dibuix? Sí. I el tens per aquí o no? Vés a saber on té la carta el Jan. Bueno, encara tens temps de buscar-la, a veure si la trobes me la portes. No. No? I si la vinc a buscar jo? No. Tampoc. Farem un corre-corre que té pillo, aquí al plató de Canal Terrassa. Escolta, doncs que vagi molt bé, ja m'explicareu el què, eh? Sí? Vale, doncs ara us deixo tranquils. Ara jo no tinc Natàlia. Dibuix. Jo no tinc dibuix. Tu no tens dibuix? No. Bueno, si no tens dibuix no passa, ara tampoc s'enfada, no? Si no hi ha dibuix. Anem a parlar amb més nens, que aquí no parem de veure nens i nenes. Hola! Vine cap aquí. Hola! Vine cap aquí, tu també. Ara vull molts nens aquí. Veniu tots. Uf, els nens, que ja li heu donat la carta al xiu-xiu. No. Encara no. Vale. Posa cap allà, Natàlia. Com et dius? Clara. La Clara. I tu? Anna. L'Anna. Oriol. L'Oriol, no me'n recordaré. Clara, Anna, Oriol. Martina. Ai, Martina! I què més? Jo, Biel. Biel? Carai, espera, que me sento que som molts i si no em canso, que jo ja sóc molt gran. Qui és aquest d'aquí? El Pou? Biel. No, tu ets el Biel. Sí. Aquest és el Pou i jo sóc aquest. Tu ets aquest i aquest el Pou. Jo sóc la Mariona i aquest és el Pou, oi que sí? Aquest sóc jo. Sí, senyor, molt bé, si és que ja dic jo. A veure, poseu-vos cap allà tots, cap allà, cap allà, cap allà, heu de fer espai. Va, Biel, que has fet bondat. T'has portat bé aquest any? Sí. I l'Oriol, que s'ha portat bé? Oriol, oi? M'has dit Oriol. Ah, perquè jo a vegades tinc una memòria, com el Jan, que no me'n recordo mai de res. I escolta'm una cosa, què demanes als Reis? Ho mirem? Has fet la carta? Joguina. Joguines. Molt bé. Això està clar, joguines. Escolta'm una cosa, ensenya'm la carta. Vine, posa't aquí. Ara parlarem vosaltres, eh? La podem ensenyar, la carta, Biel? Va, anem a veure la carta. Txan, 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 txan. Què demanes d'aquí, d'aquesta carta? O d'aquí. Oh, qui l'ha fet aquest dibuix? A l'Oriol. Molt guapo aquest dibuix, eh? I què demanes? Un cotxe de bomber. Un cotxe de bomber? És que t'agraden els bombers? Sí. Que vols ser bomber quan siguis gran? Sí. Home, però s'ha d'estar molt fort, eh, per ser bomber. A veure que estàs fort, tu. Uf, mare meva, que fort que estàs. Biel, i has de menjar molta fruita i molta verdura. Digues, digues. Sí. Sí, va, molt bé. Té, Biel, no la perdis, eh, la carta. Que li has fet un altre dibuix, tu, en el patxa? No. Li vols fer un dibuix? Provem, no? No. Tu, amb la carta ja n'hi ha prou, oi? Sí. Sí. Bueno, escolta'm una cosa, que puc parlar amb els teus... Ell és el teu germà, perquè porteu el mateix samarreta i us assembleu, oi? Que puc parlar amb l'Oriol. Oriol, vine, vine cap aquí, si us plau. Us agrada molt el Pou? Sí. Que jugueu al Pou? Sí. Jo també jugo al Pou. Jo també. I jo li dono vitamines i fruita. I jo li dono al tio i té gana el nostre tio. I ha cagat. I ha cagat el tio? Sí. Mare meva, i què ha cagat el tio? Què t'ha cagat? No, home, no ho sé, no. Què t'ha cagat, joguines? Perquè el tio... A veure, Oriol. El portaveu de casa, què ha cagat el tio? Xutxes. Carai, i què més? I torró? No. Aquest tio, doncs, torró no. I joguines? També. No t'acostis, no, així, mira, així. Ha d'anar així, un pam. Què més? Va, explica'm què us ha cagat el tio. Joguines. Molt bé. I heu començat a jugar, doncs? Sí. I ara... Els Reis, que us portin més coses? Sí. T'has portat bé, tu, Oriol? Bueno. També ha quedat joguines. Joguines. I que us porteu bé amb el Biel? A vegades us enfadeu? Sí. Bueno, home. I a vegades em paguem. Home, no, Biel, no es pot pagar. Sí. No, si no, no es pot pagar. Perquè saps què? Mira, si pegues passen dues coses. Que fas mal, o et fan mal, i que t'enfades. I enfadat tothom està molt lleig. O pon la cama a l'Oriol. Home, però no, no heu de fer això. I si ho feu, perquè no hi ha més remei, després us heu de demanar perdó. A l'Oriol meu! És que ets tu el que surt ara per la tele, que ho veus? A l'Oriol també. Sí, l'Oriol, el Biel i jo, que sóc la Mariona. Què et sembla? Que t'agrada? Surts guapo, eh? Sí.
oi? Ara sortireu vosaltres. Escolta, si mai us enfadeu, que després us heu de fer un petó i una abraçada i demanar perdó, que ho feu? Del xiu-xiu! El patxa xiu-xiu, sí, està aquí darrere i surt per la tele. Que demanaràs perdó si fas mal a l'Oriol? Sí. Vale. I Oriol, tu també, oi? Sí. Portareu més bé, una mica. Sí. Hem d'anar millorant, perquè cada any som un any més gran i els hem de portar una mica més bé, eh? Sí. Sí. L'Oriol! Sí, tota l'estona... El Biel! El Biel? Qui és el Biel? Qui és el Biel? Tu. Molt bé. Escolta, que em deixes parlar amb aquestes dues nenes tan maques, sí? Hola. Hola. Com ha anat això, molt aquest bé. Any? Sí? Mira, fem una cosa, feu un canvi, veniu vosaltres aquí i vosaltres dos allà, què us sembla? És que jo estic molt cansada i no tinc ganes de moure'm molt. Llavors, aneu l'Oriol i el Biel allà i elles dues que vinguin aquí, què us sembla, amb la Martina, sí? Biel, vas cap allà, si us plau. Vale, vosaltres veniu aquí, l'Anna, la... Clàudia? No. Clara, no t'enfadis, és que són molts nens, ja no se m'oblidarà. I la Martina, veniu cap aquí. Clara, Anna i Martina, va. Vigila, Biel, aixeca't. A veure, una, dos i tres, vale. I ara fem un canvi, vosaltres dos allà i elles dues aquí i la Martina aquí, aquí. Perquè hem de sortir per la tele. Vine cap aquí, Anna, vigila la cama. Però que guapes que aneu. Com és que aneu tan guapes? M'agrada molt això. Què t'has vestit tu, Martina? El papa. Doncs té molt gust el papa, m'agrada molt. Anna, vas molt guapa, m'agraden molt aquestes sabates. T'has portat bé aquest any? Sí. Sí? Has fet bondat? Sí. I què has fet? He jugat. Molt bé. He fet tanta bondat, eh? Sí o no? Xepi-xepi. I tu? Xepi-xepi. Martina, i tu, que t'has portat bé? Sí. Tu sí, molt bé. Que portes les ungles puntades? Sí. A veure, me les ensenyes? Me les ensenyes? Mira, fem un corro de la patata. Cap aquí, cap allà. Hem de fer espai perquè si no, no sortim per la tele. I això no pot ser. A veure, Martina, les teves ungles? Oh, carai! Ara les ensenyarem per la tele. M'agraden... Què t'agrada pintar-te les ungles? I t'agrada el color verd? Molt bé. A mi també m'agrada. Mira, veus les ungles de la Martina? Oita, i mira les meves, vermelles. Xulo, eh? Ah, tu no, vosaltres no porteu les ungles pintades. No. Bueno, doncs les pintareu si convé o no. Que has fet un dibuix? Sí. Que és pel patxa? No. Ah, i per qui és aquest dibuix? Per la mama. Molt bé, sí senyora. I se'l posarà al passadís o a l'habitació, on sigui. A l'habitació. A l'habitació. Què heu demanat als Reis? Anna. Joguines. Però quines joguines? Què has demanat? Aquesta és de la Clara. Aquesta és de la Clara? Sí. Molt bé. I la teva? I aquesta és aquesta. A veure, podem mirar una mica la carta de l'Anna? M'expliques? Vols que llegeixi una mica? Sí. Em deixes? Va. L'Anna diu, la disfressa de Frozen de l'Anna. Sí, quan va dir, pues per primera, de 100 anys. Ah, clar, tu demanes la que diu aquesta, que canta. Sí. Per primera vez en años. Sí. Que et saps la cançó? Sí, no. No, tu, xxt, canta-la una mica. Pues per primera vez en años, a la del corazón. Oh, m'agrada molt com cantes. I has demanat un patinet de la princesa Sofia. Sí. Que mires els dibuixos de la princesa Sofia. Sí, jo també. La pel·lícula. Ai, la pel·lícula, clar, perquè també hi ha pel·lícules. Però és molt bona nena, la princesa Sofia, oi? Sí. Molt bé. Què ha passat? Em sembla que hi ha... Bueno, és negre i té verd? És màgic. Aquest llapis, guarda-te'l, que és màgic. Te'l regalo. Guarda-te'l. I la... Anem a veure què ha demanat ella, la Clara. Clara, mana, Martina. Però aquest és rosa i pinta rosa, però aquell és negre. El què? Aquesta, que està així, és la meva. Vale, doncs jo te la torno, que no es perdi. I ara la Clara. Clara, què has demanat als Reis? La disfressa d'Elsa. També? Molt bé, eh? D'Elsa. Bueno, ja, però així fareu tota la pel·lícula, tots els personatges, no? I què tots més? No. Bueno, dos, però són els principals. Són les protes. I què més has demanat? Una joguina. Però quina? Una joguina amb la nina, una joguina amb un joc de taula, una joguina amb un patinet... Un patinet d'ella. Ja, ja. I tu? Una joguina. Molt bé, ja està bé això, no? Sí? Doncs ja podeu anar-li, d'aquí una estona, a donar-li la carta. Però també tinc una altra cosa meva i una cosa per a la meva gossa. També demaneu coses per a la gossa? Sí. Oh,
clar, és que els gossos també tenen dret a que els hi portin regals als Reis. I què heu demanat pel gos? Jo he demanat un os perquè se'l mengi. Molt bé. Doncs jo he demanat un raspall. Per pentinar? És una gossa? Sí. I com es diu? Tana. Tana? La Tana li portaran, si s'ha portat, que s'ha portat bé la Tana. Sí. Doncs llavors li portaran el raspall i l'os de xutxe. L'os de xutxe, eh? És que té por. És que a vegades passa això. Però bueno, amb vosaltres es tranquil·litza perquè és molt, molt... Vosaltres sou molt maques, oi? Sí. Vaig a parlar amb la Martina. Martina, digue'm. El meu gos es diu Neu. Neu? Que és blanc? No. No, però és mono aquest nom, Neu. I es porta bé. Que has demanat alguna cosa pel Neu? Una colònia. Els gossos porten colònia. A la meva iaia li porta colònia al Saison i el Saison ja s'ha anat al cel. Oh, clar, a vegades passa això. Però ens veuen també des del cel i penses amb els records. També és maco, oi? Molt bé. Estan jugant amb els seus amics. Molt bé, és maco això. És que sí, i recordar-ho. Què m'has de dir? Què m'has de dir? Tu tens un gosset? Com es diu Ivet? Com es diu el gosset? Tyson. Tyson. Carai, tu, però el Tyson era aquell que feia coses de boxa. Molt bé, eh? Ara m'ho expliques. I el gos de la meva iaia també es diu Tyson. Sí? Carai, tu, quins gossos. Vaig a parlar amb aquest noi tan bo. Hola. Com et dius? Bernat. Bernat. No sé per què feia cara de Bernat, el Bernat, eh? T'has portat bé aquest any? Sí. Que m'ensenyes la carta als Reis? Que la puc... Mira, el papatge de xiu-xiu. És papatge? M'agrada molt. Aquest noi... Bueno, paciència per fer punxa. Ja veuràs. Escolta, què demanes als Reis? Una calla, espera't, que no ho havia vist, això. A veure. Aquí hi ha una miqueta, perquè feia mal la mà. De tant escriure. Hi ha una miqueta i l'altra miqueta ja ho saben, perquè els Reis són màgics. Demanes un walkie-talkie? Això és molt xulo, jo de petita jugava a walkie-talkies. I fèiem, corto, cambio. T'agrada això? Què més? Què més has demanat? Perquè m'agrada molt la teva lletra. Què aquí. Més? Aquí. Sí. Un? Un? Ara m'ho expliques. A veure, què posa aquí? Un cotxe. Un cotxe? Carai, tu. Teledirigit? Que t'agrada, això dels cotxes teledirigits? A mi també m'agrada molt. M'agrada moltíssim. I el walkie-talkie? Sí, tu t'has portat bé, Bernat? Sí. Vale. Escolta, doncs deixo que vagis a fer cua amb la carta. Què et sembla? Sí? Va, més nens. A veure, veniu cap aquí. Va, veniu vosaltres dos, que ens aixequem una mica. Mira, Martina, deixo que vagis aquí una estoneta, que ara parlarem amb aquests nens. Deixa-la i vena. Va, baixa de la teta. Ara, mira, parlem. Aquest també és màgic. Aquest també és màgic? Sí, mira, el verd i el blau. Però tu trobes tots els llapissos màgics. Això és molt xulo. Aquest és de color rosa. Va, Ivet. La Ivet. No, els llapissos a la boca no es poden posar perquè et pots fer malet. Té, agafa-la aquí, princesa. Espera, que hi ha un cabell. Ara, vinga. Com et dius tu, reina de la casa? Jo, Laura. La Laura, la Ivet. L'Hèrmia. I l'Hermela. M'agraden molt els vostres noms. Tu i jo ens coneixem. Sí. Ah, que jo me'n recordo. A vegades tinc poca memòria, però me'n recordo. Jo també. I com ha anat aquest any 2014? Bé. Mira, posa't aquí al meu costat, tu, que ets molt alt i molt guapo, i llavors... Com ha anat, Ivet? T'has portat bé o no? Una tan així. Sí. Va trobant tots els colors màgics. Molt bé. Tu no els perdis, els colors. Escolta'm, aquest dos... Perquè l'any passat us vaig fer la mateixa pregunta, però aquest any... Sí, aquest any ha millorat. Hem pensat en el que ens vas dir, entonces... Que ho dius de veritat? Sí. Ai, quina il·lusió que em fa. Per tant, heu millorat? Sí. Us heu fet més bondat? Us heu portat més bé? Sí. Què més? Bueno, no, és que amb això ja, déu-n'hi-do. Sí. I què demaneu als Reis? Doncs jo he demanat una funda, perquè m'han portat una consola i he demanat una funda. O sigui, la consola te la van portar l'any passat? No. No, aquest, i demano una funda. I demanes la funda? Sí. Home, així queda endreçada. Sí. I neta i polida, molt bé. Què més? És que no sé com es diu, em sembla que veig tronguer. És una cosa que poses la mà i s'eleva. No. Poses la mà i puja? Sí. No, està flotant i es
Hola, però això és màgic. Això és molt xulo. Què més? Què és màgic? Doncs no, o sigui, ja, tu els trobes tots màgics. Què més? És com una tablet. Va, una tablet. Sí, això. Sí. I després... Pues, ja tablet, està, eh? Ja està. Molt bé, escolta'm, jo crec que t'ho poden portar, eh? Ja està, no dona més. Ja. Perquè si t'ho has portat bé i... A veure, que... a veure. Molt bé, déu-n'hi-do. Home, la funda, la tablet, t'agrada això de la tecnologia? Sí. Sí. Aquest també és màgic. Oh, però és el mateix d'abans. Aquest ja és el mateix d'abans, de màgic. Sí. Escolta'm, doncs estic contenta que m'hàgiu fet... Bueno, a mi, no és que m'hàgiu de fer cas a mi, però que us hàgiu portat bé, sí. Que el xiu-xiu també us digui coses i us porteu bé, i que feu bondat, oi? Sí. I el col·le bé? El col·le superbé. Sí? Va, digue'm, treus bones notes. Quina és la assignatura que més t'agrada? Totes. Bueno, anglès i... Parles anglès? Do you speak English? Yes. Ai, anglès, clar, català i educació física. Molt bé. Bueno, és que fas pinta i cara d'esportista. Quin és el teu esport preferit? Futbol. El futbol? Sí. I jugues a futbol? Molt bé. Per tant, aquestes són les assignatures que més t'agraden. Sí. I la que menys, sempre n'hi ha una que dius, ai, aquesta... Castellà. Mandra, fa sí. Mandra. Bueno, però també l'hem d'estudiar, sí. No tenim més remei. Doncs vaig a parlar amb elles a veure què diuen. Hola. Hola. A veure, la Ivet ha quedat que s'ha portat bé, la Ivet. Sí. I tu també t'has portat bé? Sí. Vale. I què demaneu als Reis? Jo un llibre... De oh, molt bé. M'agrada molt que llegiu. Què més? Bé, que obrim la carta. Obrim la carta, obrim la carta. Uns ninos, una ner... Una qui? Una ner. Què és una ner? Una pistola. Com que una pistola? Però dispara dardos de goma. Home, només faltaria. Però per què una pistola? Que t'agrada fer una mica de pum-pum? Sí. Bueno, són de mentida, sí. Però bueno, també... Jo tinc una ner. Tu tens una ner? Sí? Ah? Sí. Ah, carai, i com es juga això? Vine aquí tu ara, vine cap aquí. A veure com es juga, perquè ella ja la té, tu te la portaran. Seu aquí. Posa cap allà. Tens que cargar i després tirar en un quadradet que et portes. És fàcil? Sí, suposo que sí, no sé. Vale. I quin llibre has demanat tu? El diari del Greco. Oh, m'encanta. És superxulo aquest personatge. Molt bé, segur que t'agradarà molt. I tu què has demanat al rei? Jo he demanat un llibre a Jerónimo Stilton. M'encanta el Jerónimo Stilton, també. Que saps quin, o el que sigui. Perquè en té molts de llibres, el Jerónimo. Un. Ja. En té moltíssims. El meu germà té la col·lecció, ja. Tu tens la col·lecció? Sí. I te l'has llegit? No, vaig pel quart. Vas pel quart? Sí. T'agrada? Molt. És xulo, eh? Sí. I la Tea? La Tea jo no em vaig llegir. Encara sí, no. Tu en tens un de la Tea? És que és molt xulo, aquest personatge. La Ivet t'està ensenyant la carta. Ai, Ivet, perdona. Perdoneu un moment, que vaig a fer-li cas a la Ivet. A veure, Ivet, perquè si m'ensenya la carta a la Ivet, jo li haig de fer cas a la Ivet. La Ivet demana un bebè amb cuna i com roba pel bebè. Mela. Per aquí? Com el de la Mela. Ah, vale. Perquè el bebè necessita roba, oi, Ivet? Oi que sí? Agafa la carta. Agafa la carta, Ivet, princesa. Molt bé. Tu creus que li portaran els Reis a la Ivet? Sí, s'ha portat bé, també, la Ivet. Escolta, això que dèiem dels llibres, el Jerónimo. Jo vaig anar a veure el musical del Jerónimo. Jo també. Et va agradar? Xulo, jo també. Eh? Però... Tu també? Sí. És xulo, i el vaig conèixer. Ai. I li vaig fer dos petons, bueno, la punta del nas, perquè és molt gran. Clar, aquella punta del nas tan llarga, perquè és un ratolí. Sí. I escolta'm, i de llibres, tu em demanes de llibres o no? Algun sí. Llibre? Ah, sí, que m'has dit que és veritat, el del Jerónimo. A l'habitació hi ha una col·lecció de llibres. M'agrada molt, us agrada llegir, eh? És important, el llegir. Sí. M'agrada que us agradi. Doncs escolta, deixo que aneu a portar-li la carta al Patxa Xiu-Xiu, què us sembla? Bé. Sí? Sí? Doncs vinga, cap allà, o feu un dibuix i llavors me l'ensenyeu, eh? Laura, que vagi molt bé i m'ensenyaràs em diràs com ha anat amb el Patxa Xiu-Xiu? Sí? Sí. Vale. Molt bé, sembla molt bé. Anem ara se m'han posat tots els nens cap allà i ara hauré d'anar per allà al mig. Ui, la Martina. Mira, aquesta nena tan maca, vine cap aquí. Perquè se m'han congregat tots els nens cap allà. Com et dius? Mica. Com? Mica. Mica? M'agrada molt aquest nom. Que xulo. M'agrada molt. I escolta, i això que portes és un anell. També és molt maco, és una bona idea portar-lo aquí de collaret, oi? Mm. Que ja li has donat la carta al Patxa. No. Encara no? No. Que la tens, la carta? Sí. On la tens? Ja te la donaran, la deu tenir algú... El papa. Vale, després ja li demanarem. Que te'n recordes del que li demanes als Reis? No. Però més o menys, per exemple, li demanes un joc, una nina? Sí. Sí, una nina sí.
I tu creus que t'has portat bé, Mica? Sí. Sí? Sí. Has fet bondat de la bona? T'has portat molt bé, molt bé, molt bé? I fas cas al pare i tot això? Xepi, oi? Més o menys. A vegades no, oi? No. Però sí, tu segur que et portes molt bé. Que t'has pintat les ungles, també. Jo també, mira. Veure? Oh, però m'agraden més les teves, una de cada color. M'agraden més. Propera vegada vindrem una de cada color, vale? Vale. Mica, que estaves fent un dibuix. Sí. Bueno, doncs no ho perdis, que li agradarà molt en el Patxa. Li donaràs en el Patxa? Sí. Vale, doncs deixo que facis el dibuix, vale? Vale. Vinga, cap allà. Anem a veure, nens... Anem a veure aquests nens que estan aquí a la cua, que en veig molts de coneguts. A veure. Vine, vine. No pateixis, que et guardaran lloc a la cua. Vine, vine, que tu i jo tenim una cosa pendent. Ta-ta-ra-ta-ra-ta-ra. Vine aquí. Ta-ta-ra-ta-ra-ta-ra. Ai, mira. Hola. Hola. Com et dius? Roger. El Roger. Tu te'n recordes que l'any passat et vaig demanar que em convidessis a casa teva i em vas dir... Què em vas dir? Que no. Bé, ara aquest any t'ho tornaré a demanar. Que em convidaràs un dia a casa teva? No. Tampoc. Però mai de la vida, cap dia. No. Per què? Perquè ja sou prou de gent, no? Però jo quan vaig a una casa porto regals i xutxes. Jo sóc... Vull dir, que ve de gust convidar-me jo quan vaig a les cases. Però no, no em convidaràs. No. T'has portat bé aquest any? Per què, Xepi? Què has fet? Què has fet de malament? Que no feia cas. No has fet cas? S'ha de fer cas al pare, no a la mare. Sí. Que faràs més cas aquest any? Això està molt bé. Que has fet la carta als Reis? Me l'ensenyes. Ara no pateixis, que quan et cridin jo et guardo el lloc. Què has demanat als Reis, Max? Roger, a veure, què has demanat? La joia de la serp. Carai, de la serp? Però és una serp de veritat. Perquè si no, no vull que ho convidis a casa teva, eh? Ah, és de mentida. Ah, val, val, quin susto. Què més? El piccionari. Ai, m'agrada molt el piccionari. Veus com m'has de convidar a casa teva? Jo jugo molt bé al piccionari. No, oi? Bé, segueix. Què més? El passapalabres, peques. El passapalabra? Que mires el concurs de passapalabra? Però el joc és xulo, eh? Val, molt bé, més coses. Caça-fantasmes. Caça-fantasmes? Que t'agrada molt jugar amb aquests jocs de taula, sí, eh? Sí. Va, i què més? Alguna cosa més? Sense paraules. Sense paraules, molt bé, eh? Escolta, tu creus que t'ho portaran tot? No, que em portin alguna cosa. Alguna cosa, tot no, només alguna cosa. Bueno, però per si de cas tu ho apuntes, eh? Molt bé. I va, i alguna cosa més? Enxampa ratolí. Ah, aquesta lletra és teva? Sí. M'agrada molt, eh? Escrius molt bé. Jo crec que els Reis estaran contents, que t'agrada anar a l'escola. Val, molt bé. Bueno, doncs escolta'm, Roger, com ho haig de fer perquè em convidis a casa teva? Perquè a mi m'agradaria molt venir a casa teva un dia. Fem una cosa, deixem passar un temps... Sí, val. I et truco, i si et ve de gust, em dius, mira, vine, i vinc. Però és que no tinc telèfon. Però el teu pare sí. Doncs jo parlaré amb el teu pare, que el veig molt sovint, i li diré, escolta'm, pare del Roger, digue-li al teu fill si em convideu a casa, què et sembla? Ho fem així? Vale, cap allà al mes de març, que ja farà bon temps, eh? Que ve més de gust. Jo portaré el berenar. Què t'agrada per berenar? Un bimbo amb nocilla. Bimbo amb nocilla? Jo et portaré el bimbo amb nocilla, vale? I així podré venir a casa teva a jugar amb aquests jocs que et portaran els Reis. Ho fem així? Dóna'm la mà, fem un xoca, així. Xoca, xoca, xoca. Vale, eh? Li diré a tu, papi. Molt bé. Vinga, la cua, que de seguida et tocarà. Continuem parlant amb nens, que jo en veia alguns aquí i se m'han escapat. On són, on són, on són? Em vaig a la cua perquè tenia... Aquests se m'han escapat. Hola! Com us dieu? Aitor. L'Aitor i... Jan. Què tal? Bé. Que us heu portat bé? Sí. Més o menys. Xepi, xepi. Mira, veniu cap aquí. Guardeu lloc a la cua, eh? Sobretot. Veniu cap aquí. L'Aitor i el Jan. Veniu, veniu, veniu. Perquè vull saber aquest xepi-xepi què vol dir.
A veure. Una mica. Una mica. Però has fet alguna cosa bé i alguna cosa malament? De bé he fet que quan havia de dir mira, has de portar que el gent em diu vol jugar aquesta cosa i ella, vale, li deia, sí que et deixo. Bueno, aquestes coses passen, és un xepi-xepi. Bé, no? I llavors... Perquè mira... a vegades jo dic, és que estic jugant a això ja. I tu vols jugar a una altra cosa. Durant una estona. Clar, és que això costa molt a vegades posar-se d'acord, oi? Sí. Però bueno, mica en mica, no? Sí. I tu també t'has portat xepi-xepi? Sí. I què has fet així una mica de malament? Pues... Que mengem... A veure... Fem una cosa. Feu cas als pares? Sí. Sí. Feu cara de sí una mica, no? Sí. Vale. Que mengeu fruita i verdura i carn i peix? Vale, això està molt bé. Que feu... que endreceu les joguines? Sí. Home, doncs molt bé, no? I llavors aquestes coses que a vegades fem xepi-xepi, les millorem. Heu fet la carta als Reis? Sí, sí. I què demaneu als Reis? Demanem... cotxes de... Carai. Dos cotxes de escalèstric. Us agrada l'escalèstric? Sí. I també demanem un helicòpter de policia de Playmobil. M'encanten, els helicòpters i el Playmobil. Jo tenia molts Playmobils de petita. Sí? I l'helicòpter us agrada? Sí, molt. Sabeu que aquest any els Reis venen amb helicòpter? L'any passat també vam venir amb helicòpter. Sí, senyor, molt bé, estaran contents. Algun dia han vingut amb globo aerostàtic? Amb globo aerostàtic? Jo diria que no, eh? Però... Pues el meu pare em va dir que diria que sí. Si ho diu el teu pare, llavors és que sí, perquè jo no tinc gens de memòria. Per tant, pot ser, però clar, això fa molts anys. Ja. Jo tinc poca memòria. Però bueno, segurament sí, igual sí que van venir amb globo. Amb globo, amb helicòpter, amb carrossa... Només amb avió? Home, amb avió venen un tros i llavors agafen l'helicòpter. Perquè clar, venen de l'Orient, que està molt lluny això. I amb vaixell no han vingut mai perquè aquí a Terrassa no hi ha mar. Ja. Clar, és que llavors els hauríem de deixar lluny. Poden anar fins a Barcelona i a Barcelona agafar l'avió i anar fins a Sabadell. I de Sabadell a Terrassa. De Sabadell agafar l'helicòpter. Val, per tant, l'any que ve ho organitzarem així, jo ho preguntaré, com que els conec una mica. És a dir, que vinguin amb vaixell fins a Barcelona. A Barcelona agafen un avió fins a Sabadell. Sí. I a Sabadell l'helicòpter fins a Terrassa. Ho fem? Ho demanem? L'any que ve? Sí. Haurem de fer molts viatges. Bueno, però tenen temps, i a més venen... Home... De l'Orient. Venen per això, que com que venen de l'Orient i tenen dies, no? I han d'anar des de l'Orient fins a... Fins a on? Fins aquí a Terrassa. Fins a Betlem. Clar, perquè van haver d'anar, quan va néixer Jesús, de l'Orient amb aquella estrella que els il·luminava i els hi marcava el camí fins a Betlem. Molt bé. Bueno, escolta, els jocs que heu demanat, m'heu dit, què més? Què més coses demaneu? A part dels escalèstrics, el Playmobil... Demanem també un drac de Playmobil. Un drac? Ja en tenim un i volem un altre, oi? Vale. Us agrada? Jugueu amb els Playmobils? Sí, amb el Playmobil juguem molt. Llavors enfadeu una mica, però sempre ho arreglem, eh? Això ho hem d'arreglar. I alguna cosa més? Un joc de castells de plàstic que tu vas muntant fins a fer un castell fins que tu vulguis. Jo soc casteller i ho volia. Aviam, tu ets casteller? Sí. Dels Minyons de Terrassa. Sí? Sí. I fas castells? Sí. A les actuacions faig piles de 4. Què dius ara? I com ho fas per pujar allà dalt? Ui, quina por! Pues practicant. Practicant, clar. Això és un bon consell. Un bon consell. Els assajos. I puges fins a dalt i llavors has fet d'enxaneta alguna vegada? No, dels pilars. Només els pilars. Però els pilars estàs a dalt de tot. Sí. Ets la que aixeques la mà? Sí. Mora meva. I com ho fas, això, aixecar la mà? I de castell soc aixecador. I ets aixecador? Uau! Aixeca la mà. Ara imagina que fa... Espera, farem bé. I ara puges i arribes a dalt i què fas? L'aleta. Molt bé. A tu t'agraden els castells? Mirar-te'ls i veure'ls? Ara s'ha apuntat. Ah, molt bé. Escolta, doncs vindrem a fer pinya, eh? Vale? Ho recomanem a tothom que vinguin a fer pinya quan feu castells? Vale.
Ara per aquesta temporada que esteu tranquils, però ho farem, eh? Sí? Però no podeu avisar des d'aquí fins a anar a Xina i avisar els de Xina i els de Japó. Què dius? Sí que anem lluny, mare meva. Escolta, doncs jo us vindré a veure, faràs l'aleta i em miraràs. Vale. Deixo que aneu a fer la cua, que no sé, em sembla que us han guardat lloc, eh? Vull dir que anirem cap allà. Déu-n'hi-do, aquí tenim castellers, minyons i més nens. Vine cap aquí. Vine. Jo vull parlar amb els nens. Hola, princesa. Mira, amb ella igual no parla, però és que és tan guapa que jo me la faig meva i encara que no diguin res... Vine cap aquí, princesa, vine. No, són polseres, no fa por, eh? Són polseres. Mira, sí, polseres. Hola. És tan guapa que aquesta nena ens la menjaríem a petons, que t'agrada dibuixar. Mira, dibuixa aquí. Mira que xulo. No, aquí no, que hi ha un dibuix fet. Mira. Mira que xulo aquests dibuixos. Mira. Oh! Ah! Sí, tu pots fer-ho també. I a tu, que t'agrada dibuixar? No gaire. Bueno, però dibuixareu, oi? Sí? Eh? Que has vist el patxa, xiu-xiu? Has vist? Ah, vale. Oh, però aquest no té punxa. Espera, que n'agafo un altre. Dibuixem juntes? Espera, un que tingui... Vale, va. Mira, com que diu que sí, va, pintem aquí una mica. La, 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 la. Ara tu, a veure, pinta aquí. Fes així, fes hola, hola, hola. Vols pintar tu també amb mi? No. Mira, posarem una cosa, posarem... Oh, la. Au. Clar, ja està. Vine aquí. Vine, pinta aquí, que és que són tan guapos. Va, tu també, pinta una mica, vine. Aquest també? Sí? Que t'agrada aquest? Sí? Mira, doncs podem pintar. Mira, que t'ajudo a pintar. Mira, dóna'm la maneta. Dóna'm la maneta. Vine aquí. És maca, que ens la menjarem a petons, aquesta nena. Mira. La, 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 la. La, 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 la. Farem una cosa. Mira, eh? Posarem... Oh! Ah, no. Tu, tu, tu. Oh, és que jo volia fer una sorpresa. Però aquest no té punxa, espera't. Aquí, mira, aquest, posa-ho aquí. Mira, que farem una cosa. I ara la càmera que enfoqui aquí, eh? Posarem hola. Espera't, eh? Pa. Pi. Hola, papi. Clar, l'hem de saludar. Eh? Hola. Que t'ha agradat aquestes lletres? No gaire, oi? Estan una mica xepi-xepi. Tu escrius més bé, oi que sí? Que li has donat la carta als Reis? Sí. I tu, que li has donat? Ai, als Reis, al Patxo, al Patxo. Li has donat la carta? Encara no, li he donat jo perquè no volien. Bueno, està molt bé això, eh? Ajudar els germans. Bueno, escolta, que vagi molt bé els Reis, eh? Que et partim molts regals, vale? M'ho explicareu, si us porten regals, sí? Vale. Aquí ja tenim les primeres paraules per papi, eh? Això? Ja ho ha fet ella. Home, sí, tu, escolta'm, ho ha fet ella. Jo només he ajudat una mica. Bueno, segueixo fent cosetes. A veure, que me'n vaig a la cua. Me'n vaig a la cua. A veure... No, no, doncs em quedo. Si no me la puc emportar allà, jo em quedo aquí. Hola, princesa. Com et dius? Estàs molt guapa. Que vens a veure el patxa xiu-xiu. Mira, posem-se cap aquí així, mira. Escolta, portes una cosa molt xula aquí. Perdona, el patxa, oi? Què són, això? Xupetes. Els xupetes. Ja no portes xupetes. Molt bé, estarà molt content el patxa. I els Reis. Els hi donaràs tots els xupetes al patxa xiu-xiu? Sí. T'has portat bé aquesta. I què els hi demanes als Reis? Què els hi demanes? Una nina? Sí? Demanes una nina? De la Frozen. De la Frozen? Quina Frozen? Mira, posa't cap aquí. La Elsa o l'Anna? La Elsa. La Elsa, t'agrada molt la Elsa? Sí. Home, jo crec que estaran molt contents perquè si els hi dones les pipes, això vol dir que ja no portes xupete i que ets una nena ja una mica més gran, estaran molt contents, eh? Oi que sí? Bueno, escolta, i aquests braçalets tan xulos que portes? Que t'agraden els braçalets? Mira. Oh! Mira jo.
Portem braçalets i mira, les ungles. Tu també les portes pintades del mateix color. Que xulo, eh? Bueno, escolta, li faràs un petonet al patxa xiu-xiu, sí? Vale, doncs vinga, deixo que facis la cua. Cap allà, cap allà. Mira, passa cap aquí. Mira, cap aquí, la Martina. Ui, tots aquests nens encara no... Mira, posa cap allà. Ves cap aquí, que aquí és el sector... El sector... El sector. És el sector... A veure, perquè jo veig una nena molt guapa. Que em sembla que sé com es diu. Què et dius, Martina? On vas tan guapa, Martina? Vas molt guapa, m'agrada molt com vas. Que has vingut a portar la carta al patxa xiu-xiu. A veure, què és aquesta? Vine cap aquí, vine, que m'explicaràs un secret. T'has portat bé, Martina? I què li demanes als Reis? Un bebé que va tenir un altre. Un bebé? Ai, la tosseta, jo també tenia una tos aquest dematí. Un bebé, per cuidar-lo. Podem ensenyar-li als nens de casa el que has demanat? Mira, ja veuràs, espera. O m'ensenyes a mi i jo ho explico. Jo aquest any també, Martina, he fet una carta als Reis amb fotos. També ho he fet. Demanes aquestes nines tan maques i una pissarra per fer de senyo, de professora, o per escriure i pintar? Escriure. Per escriure, que t'agrada escriure. Sí. Escolta, jo crec que t'has portat bé. Sí, que fas cas als papis. Jo crec que sí, oi? I a l'escola, també, oi? Tu creus que t'ho portaran? Sí. Doncs escolta, anem a fer la cua i li donem el patxa xiu-xiu. Agafa la carta. Vine, que anem a fer la cua. Ara, Mica, estic per tu, que ara ja tenim la carta. Mira, posa't aquí. Ja veuràs, jo estic aquí al costat, eh? Mica, que ja hem recuperat la carta. Sí. A veure, me l'ensenyes? L'heu fet amb tu. Bueno, a veure. Tan-tan-tan-tan. És una mica llarga, però està molt bé. No, jo també he demanat moltes coses per davant. He fet 3 pàgines, jo, de carta. A veure, que ho puc llegir? No. No es pot llegir perquè és secret. Sí. Com que és secret, és veritat, tens tota la raó. Però escolta'm, he vist que has demanat pel·lícules de la Campanita, que això està molt bé, a mi m'agraden molt. Jo me les miro totes. Que t'agrada la Campanilla? Sí. A mi també, m'agrada molt. Escolta, doncs deixo que facis la cua, vale? Vale. Sí? M'agrada molt, que em portessis la carta. Hola, a veure. Com et dius? Lola. Lola? M'encanta. Hi ha uns noms tan macos. La Lola i aquesta, vine cap aquí. Posa't aquí. Qui és ella? La Berta. Ets la Berta? Vine, Berta, posa't aquí amb mi, així. Lola, que t'has portat bé. Sí. Què els hi demanes als Reis? Una nina. Sí? Demanes una nina. Gran o petita? Petita. Petita. Per cuidar-la? Sí, amb una mateta. Caramel. Carmels? I la Berta, caramel. Tu vols carmelos? Clar. Però us heu de rentar les dents, eh? Si us mengeu carmelos. A veure, les dents. Molt bé. Molt maques, però us heu de... Molt bé, molt bé, molt bé. Us heu de rentar les dents. Però si mengem carmels, es cau les dents. Si rentes les dents, no. Bueno, cauen perquè quan ens fem grans, cauen les de llet i venen les noves. Però si us mengeu carmels, poquets, cada dia un o cada 2 dies, i us renteu les dents, és perfecte. Ara estan més pel globo que per mi. Bueno, escolta'm, que li donaràs la carta al patxa? Sí? Doncs vine, que anem a fer la cua. Patxa, patxa. Mira. Patxa. Mira. Va, a veure. Ai, vols venir amb mi? Princesa, no ploris. Dona por. Ai, vols venir amb mi? Mira, vols venir? Vine, vine. Vine aquí, ja veuràs. Espera, no ploris. Mira, no? Ah, bueno. Era un intent i havia anat bé, però bueno. Sí, sí. No ploris, princesa, que el patxa es porta molt bé i et farà un petó ben fort, vale? I et donarà caramel. Queden ja pocs nens, pocs nens. Ole, mira, el globo. I mentrestant aprofitarem
per dir als nostres espectadors que el proper dia 5 arriben, com ja sabeu, els Reis Max aquí, a Terrassa, per fer la cavalcada. Una cavalcada que començarà a les 6 de la tarda. Però abans, ja ho hem comentat amb els nens, hi ha la festa de benvinguda de Ses Majestats als Reis d'Orient. Enguany vindran al Parc de Vallparadís, concretament a la Devesa, cap a Can Jofresa. Allà a les 4 de la tarda, el Patxa Xiu-Xiu recollirà les darreres cartes i cap allà, 2:45, 3:45, seran els Reis que vindran per segon any consecutiu amb helicòpter. Per tant, d'una banda, aquesta gran festa de benvinguda de Ses Majestats als Reis d'Orient ens espera el dia 5 de gener i a les 6 de la tarda la cavalcada. Aprofitem també per convidar els nostres espectadors, a tots vosaltres des de casa, a seguir aquest especial que farem el dia 5 de gener des de Canal Terrassa a partir de les 7 de la tarda. I també podreu seguir tot allò que passi en el transcurs de la cavalcada, repeteixo, el dia 5 de gener, a través del Twitter d'aquesta casa, @canalterrassa. Per tant, encara ens queda molta feina a fer. Avui el que hem fet és justament fer el tafanem, aquests nens i nenes, veure què han demanat els Reis, veure si s'han portat bé. Sens dubte, els Reis Mags tenen molta i molta feina aquest any, però sembla ser que de moment hi ha molts nens a la llibreta blava. Per tant, des d'aquí, des de Canal Terrassa, acomiadem ja aquest especial que hem fet, on tots aquests nens, a banda de pintar, de dibuixar i de gaudir d'aquest moment, doncs han pogut parlar amb el Patxa Xiu-Xiu. Agraïm també els que han fet possible tot plegat. D'una banda, a Mau Mau, la botiga de les xutxes de la Rambla, que ha donat aquest toc dolç en aquest programa. També a la llibreria Papereria Atenea, que ens ha deixat aquests fantàstics i màgics colors. I també, com no, a la Bolsera, que ens ha engalanat aquest plató amb el color del Patxa Xiu-Xiu. Per tant, a tots ells i a tots els que fan possible aquest programa, tot l'equip tècnic i professional d'aquesta casa, moltíssimes gràcies. Nosaltres acabem de fer el tafaner i ja ho saben, el proper dia 5, cavalcada de Reis, i els esperem a Canal Terrassa a partir de les 7 de la tarda. Adéu-siau i feu bondat de la bona.